Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la segona sessió del Seminari de Salut Planetària de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, un seminari coorganitzat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, el Departament de Salut i el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible. Gràcies a tots i totes per estar connectats avui. Tenim per davant una sessió molt interessant. Abans de tot, volíem fer un petit resum de l'última sessió, en la qual el Josep Maria Antó ens va parlar de l'origen i les bases conceptuals de la salut planetària, un marc holístic que ens diu que la salut humana i la salut del planeta no es poden concebre per separat, ja que l'estabilitat i la resiliència dels sistemes naturals de la Terra i la salut i el benestar humà estan inseparablement lligats. La Margarita Triguero ens va parlar dels límits planetaris socialment justos i ecològicament segurs i del concepte de justícia del sistema Terra, que fa èmfasi en la importància de relacionar la justícia ambiental amb la salut planetària. I l'Anna Bocio ens va presentar els determinants de la salut, el concepte de salutogènesis i la importància d'incorporar la salut en totes les polítiques, ja que s'estima que el 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema sanitari. Avui tenim el luxe de comptar amb quatre ponents d'alt nivell. En Carles Castell ens parlarà de la crisi ecològica i de conservació de l'ús sostenible de la biodiversitat i dels serveis ecosistèmics. La Marta Guadalupe Rivera ens parlarà del nexe entre salut, alimentació, clima i biodiversitat i de com podem avançar cap a un sistema alimentari sostenible. En Víctor Mitjans ens explicarà la relació entre el nostre model de consum i la salut planetària. I en Jordi Serra ens parlarà de la connexió entre la biodiversitat i la salut i el benestar i quins són els factors claus desencadenants d'una pandèmia. Recordeu que si voleu fer alguna pregunta, si us plau, escriviu-les a la part de preguntes i respostes del Zoom, al Q&A, ja que les preguntes del chat no es tindran en compte. I llavors, comencem. La primera ponència d'avui, tenim el privilegi de comptar amb en Carles Castell, que ens parlarà de la crisi ecològica, de la pèrdua de biodiversitat i la degradació dels ecosistemes, i del marc actual de conservació de la natura, així com dels beneficis per la salut de la natura. En Carles és biòleg i doctor en ecologia, té un màster en gestió ambiental i un màster en funció directiva. Va ser investigador del CREAP i posteriorment tècnic a l'àrea d'espais naturals de la Diputació de Barcelona durant 25 anys. Actualment, treballa a l'àrea d'acció climàtica i transició energètica en projectes d'adaptació al canvi climàtic mitjançant la naturalització d'àmbits urbans i periurbans. És membre de la Taula de Salut i Natura de Catalunya i de la Comissió Healthy Parks, Healthy People Europe de la Federació Europa. Carles, quin paper tenen la biodiversitat i els ecosistemes en la nostra existència i, en concret, en la nostra salut i benestar? Quin paper té l'activitat humana en la pèrdua de la biodiversitat i la degradació dels ecosistemes? Quan vulguis, Carles. Bon dia a tothom. Gràcies als departaments de la Generalitat implicats en l'organització i a l'Escola d'Administració Pública. Intentaré respondre a preguntes a través de la que vaig a compartir. A veure, esperem que això funcioni. Es veu bé? Es veu la presentació? Es veu o no es veu? No, no, no us sento. No es veu. No es veu? Perdoneu un segon. Allà. Es veu ara? Ai, senyor.
tabulador perquè no funcionava de l'altra manera. Es veu ara? No ho entenc. Estic fent el mateix davant que hem provat i no, ara no funciona. Perquè és... Estic posant a pantalla completa o el zoom. Partir pantalla. Funciona ara? Es veu ara? Jo la veig, però a la sala... Sí? Sí? Ara es veu? Sí. Sí, disculpeu, eh? Molt bé, doncs gràcies i vinga, continuo sense més preàmbuls perquè amb això de la tecnologia anem perdent temps. Per posar en context la... Ara no... La crisi ecològica de la que parlàvem fa un moment, la dada objectiva més rellevant que el planeta viu de diversitat global del planeta, que es porta calculant des de fa 50 anys amb unes 4.000 espècies, i veiem que s'ha perdut doncs, més de les dues terceres parts durant aquest període de seguiment, un 69%. Això no és número d'espècies, sinó és número d'individus de les poblacions d'aquestes espècies, però, per tant, és una pèrdua de biodiversitat molt considerable al llarg d'aquests 50 anys. Per la qual cosa, doncs, ja sabeu que s'està parlant de que estem immersos en la sisena gran extinció, en aquest cas de la... i moltes persones d'una nova una era geològica dominada per aquesta espècie que és el que s'ha anomenat, l'hem anomenat l'antropocè. La pèrdua no és homogènia a tot el planeta, sinó que és més elevada en regions on la biodiversitat en grans bandes del món, com pot ser Europa, i bona part de la nostra biodiversitat abans de començar a calcular aquest índex. Però en el cas de Catalunya, com sabeu, una zona del planeta especialment rica per la posició biogràfica i pel tipus de paisatge que tenim, aquest índex en el nostre país és un descens d'un 24% amb unes 300 espècies que s'estan fent seguiment, en un període d'uns 20 anys. Per tant, estem amb unes taxes molt similars a les del conjunt del planeta i, per tant, estem immersos en aquesta pèrdua de biodiversitat molt, molt... A què és degut això? Doncs ja ho sabeu, no m'hi entretindré, l'anomenat canvi global, format doncs, per els motors del canvi creixent d'energia i aquesta elevada producció de virus i de contaminació que de driver, tots directes del canvi, el més conegut és el canvi climàtic, però n'hi ha d'altres, canvi d'usos del sol, contaminació, sobreexplotació, espècies invasores, aquesta pèrdua d'hàbitats i de... El que és rellevant és que aquests vectors, en certa manera, la que impacta sobre la biodiversitat, però en el fons, com ja va sortir en la primera sessió, el problema és de model. Són aquests vectors indirectes del canvi en què el conjunt de polítiques econòmiques, demogràfiques, culturals, socials, etcètera, etcètera, són les que causen, no?, aquesta erosió de la biodiversitat, aquesta pèrdua i aquesta degradació dels sistemes naturals a través d'aquests drivers directes. Per tant, hem d'anar a l'arrel del problema, que són aquest conjunt de polítiques vinculades al nostre model. Des del món de la conservació, evidentment, fa molts anys que s'intenta afrontar aquesta crisi, aquesta pèrdua de biodiversitat i aquesta degradació de la política més coneguda, segurament n'hi ha d'altres, però és la de protecció d'espais, en el cas de Catalunya, a través de Xarxa Natura 2000 i el Pla d'Espais d'Interès Natural del 30% del territori, que és una política necessària, la política d'espais naturals, doncs té problemes diversos vinculats doncs, a la fragmentació d'aquests espais, a la manca
de connectivitat i per això ja fa anys que també s'estan desenvolupant de la xarxa Natura 2000 en el conjunt d'Europa. Com deia, s'estan desenvolupant altres polítiques per intentar superar la fragmentació i tenir una visió més global del territori. En el cas de Catalunya tenim l'estratègia de connectivitat ecològica que vol buscar el manteniment dels fluxos, de les migracions, del moviment d'espècies, d'energia, de matèria. S'ha anat també més enllà amb una visió més global, com és el cas de la incorporació de les polítiques de conservació d'hàbitats d'espècies d'ecosistemes en la planificació urbanística i territorial, com és l'exemple del Pla Territorial Metropolità de Barcelona. És a dir, que hem anat cap a una visió no tan sectorial d'espais protegits o ambiental, diríem, sinó cap a aquesta visió més global perquè, com hem vist, l'arrel del sistema, l'arrel del problema és sistèmica, no és sectorial. En tot cas, el que s'ha fet fins ara no és suficient i tots els models demostren que si seguim com fins ara, no, el business as usual, doncs en totes les parts del món seguirem patint aquesta pèrdua de biodiversitat al llarg dels propers anys. I, de fet, la primera sessió ja es va parlar de dir, bueno, i els límits planetaris, on els tenim, no? Fins on aguantarà el planeta? La pregunta seria, segurament serà un planeta amable i habitable per l'espècie humana. I, en aquest sentit, ja ens vam mostrar aquest gràfic de que ja hem superat 9 dels límits planetaris que fos un sistema doncs, habitable i segur per a l'espècie humana. Un concepte que ja va aparèixer fa una vintena d'anys i que és rellevant perquè significa una aproximació més global al problema de la pèrdua de biodiversitat, el concepte de serveis dels ecosistemes que va aparèixer ja a començaments del segle XXI arrel de l'avaluació d'ecosistemes del mil·lenni propiciada per Nacions Unides, en què els serveis ecosistèmics serien quins beneficis obtenim l'espècie humana dels sistemes naturals de la natura. No? Aquest concepte va agafar molta volada, sobretot arrel d'aquest informe que va haver-hi des del punt de vista econòmic, en què es va començar a parlar de capital natural i d'aquest valor que tenien els ecosistemes per l'economia, per la qualitat de vida, per la salut de les persones i que va donar una nova dimensió a la importància de la conservació. Aquests serveis es classifiquen en 4 grans paquets, el que serien les funcions ecològiques, que els tindria a la base la diversitat, els hàbitats per les espècies, seria la producció primària, i que permetrien que doncs, obtinguéssim aquestes categories de serveis. Aprovisionament, tot si consumim de la natura, els aliments, l'aigua, el combustible, la fusta, materials, medicaments. Els serveis de regulació, la regulació climàtica, evidentment tan important, però també de l'aigua, dels cicles biogeoquímics, de processos com la polinització, com el control de l'erosió. I un tercer paquet, que serien intangibles, més difícil de vegades de quantificar, que serien els serveis culturals, vinculats al turisme, al lleure, a l'educació, a l'apreciació estètica, però també al simbolisme o l'espiritualitat. Aquests serveis estan vinculats directament a la diversitat i al nostre benestar. De tal manera que aquest sistema ecològic, com si l'espècie humana no hi estigui implicada, tot i que no oblidem que en formem, evidentment, part, d'altra banda tenim el nostre sistema socioeconòmic amb els components del benestar i els serveis serien aquesta baula que connecta el sistema amb el sistema socioeconòmic a un únic sistema socioecològic, que és el que hem de tenir en compte si realment va a solucionar o a millorar la problemàtica que hi ha actualment de conservació sobre la nostra qualitat de vida. L'últim informe del panel que hi ha de mundial de biodiversitat i serveis dels ecosistemes, com el panel de canvi climàtic, però de biodiversitat i serveis dels ecosistemes, no entrarem en detall, però el que ens mostra és que estem extraient molts components de la natura a través dels serveis d'aprovisionament i això fa que tota la resta de serveis estiguin caient en picat i estiguem immersos en la crisi ecològica, climàtica, en general de conservació
actualment. I la conclusió d'aquest informe ja de fa 5 anys d'aquest panel és el mateix que dèiem abans quan parlàvem de canvi global, que hem d'anar a canviar els drivers, els motors indirectes d'aquesta crisi, que són el conjunt de polítiques que sustenten aquest model extractiu, aquest model capitalista que porta amb aquesta crisi global. Per tant, davant d'aquesta crisi global, aquest repte global, necessitem una resposta global. I, de fet, això és el que està succeint. La crisi és tan severa que el Fòrum Econòmic Mundial, que ja sabeu, és un dels principals fòrums socials i econòmics del planeta, dels 10 reptes, riscos per a l'economia pels propers 10 anys, 5 són ambientals i els 3 primers estan directament relacionats amb el canvi climàtic, amb la pèrdua de biodiversitat i altres aspectes directament relacionats amb la vida, com són les morts prematures, de l'aire, de l'aigua, a problemes alimentaris, etc etc, estan directament relacionats amb aquesta pèrdua de serveis dels ecosistemes. Hi ha diverses publicacions des del punt de vista social i econòmic que parlen de quin ha de ser aquest canvi de model, com és el de Kate Raworth, aquesta economista britànica que ha parlat de l'economia del dònut, de com, que deia la ITA també a la primera sessió, mantenir-nos dintre d'aquesta esfera que és socialment justa i dintre dels límits planetaris. I, per tant, no m'hi estendré, però que en definitiva hem d'anar a buscar el canvi sistèmic nuclear radical solucionaria tant social i econòmic com el problema de diversitat. De la consciència, això ha anat vinculat amb un concepte que és aquest dels serveis i, com us deia, i el primer que es tracta és de dir on són aquests serveis i com els podem conservar. Això, per primera vegada, una de les primeres iniciatives va ser l'estratègia de conservació de la biodiversitat de la Unió Europea per l'any 2020, que parlava no només de millorar i conservar la biodiversitat, sinó també els serveis dels ecosistemes a través d'un concepte que era la denominada infraestructura verda, que era una xarxa planificada d'espais que no només buscava la conservació de les espècies o els hàbitats o els sistemes d'interès, el seu valor intrínsec, sinó perquè prestava aquesta extensa gamma de serveis ecosistèmics imprescindibles per a la nostra qualitat de vida, per a la nostra subsistència i pel nostre benestar. A partir d'aquí, la Unió Europea va plantejar aquesta estratègia, quins elements, aquests espais protegits, aquesta agricultura multifuncional, aquests elements connectors, aquest verd urbà, etc etc, i de manera molt associada va sorgir el concepte de solució basada en la natura. És a dir, com podem solucionar aquests principals reptes, en el cas de la salut humana és el que ens porta avui aquí, però el canvi climàtic, seguretat alimentària, riscos de desastres naturals, etc etc, no només destruint la natura com fins ara, a través d'unes solucions, diguéssim, grises, enginyerils, sinó que a l'inrevés ho féssim basant-los en la natura, de manera que al mateix temps que solucionàvem aquests reptes, milloraven la qualitat dels sistemes naturals. Un exemple molt clar a les ciutats és com la natura pot reduir la temperatura o com pot ajudar-nos a solucionar els problemes d'inundacions vinculats a aquest règim pluviomètric cada cop més erràtic, i no només com els solucionem, sinó com aquests drenatges sostenibles fa que es porti l'aigua cap a determinats indrets i puguem millorar el de les molts exemples de com s'estan naturalitzant les ciutats. Vitòria va ser un cas paradigmàtic en el seu moment amb l'Anella Verda, però el cas de Barcelona, tenim molts exemples d'aquests eixos verds, d'aquests murs verds, d'aquests espais, d'aquests drenatges, d'aquestes que van cap a cercar aquestes solucions basades en la natura, que de fet són els grans aliats a l'hora d'adaptar-nos a les ciutats en el canvi climàtic, aquesta bombolla de calor, etc etc. Finalment, com vinculem això a aspectes de natura i salut, que també ja se'n va parlar en la primera jornada, però que és una mica el leitmotiv de la d'avui, aquesta relació entre salut i natura. Si ens agafem amb aquesta definició de que estem parlant d'un estat complet de benestar físic, mental i social, la salut és un d'aquests paràmetres que us comentava abans
dins del que considerem que necessitem les persones per tenir una qualitat de vida, doncs és un dels beneficis que els serveis dels això ja fa més de 30 anys, des de les polítiques de protecció d'espais, de conservació de la natura, del que es va anomenar el seu dia Healthy, un projecte que va néixer a Parks Victoria, Austràlia, i que després es van estenent a diverses parts del planeta, i que m'hi referiré al final, perquè és una de les iniciatives que hi ha actualment a Europa. El canvi que hi ha hagut aquest probablement és que aquesta mirada de que la natura i la salut humana van íntimament lligades s'ha començat a treballar de manera molt potent, especialment després de la pandèmia, des del món sanitari, amb el concepte d'una sola salut, etc etc, fins que hem arribat al concepte actual de salut planetària, que és el que estem parlant. De fet, hi ha moltes publicacions de referència que s'han fet des del camp de la salut, de com la natura és imprescindible per la salut humana, a través de la qualitat de l'aire, de l'aigua, de l'alimentació, dels sòls, de la microbiota, dels medicaments, del contacte amb la natura. Probablement un dels que malauradament va agafar més importància fa uns anys és el de les malalties infeccioses, que no m'hi entretindré perquè segur que el Jordi, que és especialista, en parlarà a la darrera xerrada, però ja fa molts anys que se sap que un sistema natural ben conservat té fenòmens d'autoregulació de les espècies que controla la càrrega viral, mentre que l'alteració i la simplificació d'aquests ecosistemes comporta una pèrdua de diversitat i el debilitament d'aquests processos interns de control de la càrrega viral i del seu salt a la població humana. I tenim ja, abans de la Covid, doncs, exemples de virus que van saltar a les persones, com el cendra o l'hibre, etc etc. Ja dic, això no m'hi entretindré perquè el Jordi segur que en parlarà. I volia acabar amb quatre pinzellades sobre aquesta part tan important, que és el contacte de les persones amb la natura, l'accés de les persones a la natura, perquè sabem que té un efecte positiu, tant preventiu, de millora del nostre estat general i, per tant, una major percepció d'estat saludable i una major prevenció davant de possibles trastorns, i cada vegada s'està veient més que també té uns efectes terapèutics que s'han de validar, evidentment, amb assajos clínics, però amb determinats trastorns que poden ser complementaris als tractaments doncs, habituals. Els mecanismes són molts i tampoc tenim temps de dedicar-hi molta estona, però sí que, evidentment, un entorn més natural fa que faci menys calor, hi hagi menys contaminació, menys soroll, la natura ens restaura, la nostra microbiota, que hi ha més estudis que està directament connectada amb la microbiota del nostre entorn, s'activa el nostre sistema immunitari en espais verds, naturals, activitat física. Sí, acabo. Tenim aquest entorn de connexió social, els efectes, com deia, de restauració davant dels efectes negatius de la manca de contacte amb la natura, i estudis com el que ja vam fer fa uns anys a Escòcia de com una caminada, una activitat física diària de 30 minuts comporta una reducció molt substancial dels principals riscos que tenim de les malalties no transmissibles inherents al nostre sistema de vida actual, no? Per tant, com promocionar aquest contacte? Doncs portant les persones a la natura a través de facilitar l'accessibilitat, de comunicar els beneficis, de comunicar aquests avantatges i d'aconseguir que totes les persones vinguin als espais naturals, no només les que en són usuaris habituals, i l'altre, el que hem vist fins ara, d'aquesta naturalització a través de la millora de l'hàbitat urbà on vivim més de la meitat de les persones i el paper molt rellevant que fan aquests espais periurbans de frontera. Com us deia, acabo explicant-vos com aquest programa que ja va néixer fa 30 anys a Austràlia del Healthy Park, Healthy People s'està portant a Europa a través de la comissió que tenim a la Federació Europea d'Espais Naturals, a través d'incrementar el coneixement que en tenen les persones, la societat, els que prenen decisions, treballant amb aliances amb el sector de la salut, desenvolupant una formació específica i connectant les persones amb la natura, no a través de fer uns programes molt específics de salut i natura, sinó incorporant la salut a qualsevol dels aspectes vinculats a la planificació i gestió per a la conservació de la natura, que al mateix temps permeti que això també redundi
en una millora de la conservació dels espais naturals. Tenim alguns països d'Europa que van molt avançats i que us deixo aquí referències per si voleu consultar-ho, com pot ser Escòcia, amb els seus programes de Green Health, el de Finlàndia, amb l'avaluació d'aquests beneficis i com això retorna econòmicament a la gestió dels espais protegits, millorant la nostra capacitat de gestió, o Anglaterra, amb aquest programa de Five Ways to Wellbeing. No és només activitat física, són activitats de tota mena de les persones en espais protegits, i com a casa nostra estem començant amb els itineraris saludables, itineraris inclusius, banys de bosc, i algun exemple no només en espais, doncs, diguéssim, naturals protegits, sinó com aquests itineraris periurbans saludables, com va ser el cas del projecte pilot a Castellà del Vallès, doncs van portar a una sèrie d'itineraris que van permetre doncs, avaluar com aquest contacte de persones amb determinats trastorns amb la natura van comportar una millora de la salut i de la qualitat. I ho deixo aquí. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Carles, per la presentació tan completa i tan important. Ara la següent ponència és sobre el sistema alimentari i el seu nexe amb la salut humana i la salut del planeta. El sistema alimentari actual està relacionat i té un gran efecte i impacta en diversos sistemes naturals de la Terra. Es considera que és un dels sistemes prioritaris a transformar si volem assolir la salut planetària. I ara tenim el privilegi de tenir amb nosaltres a la Marta Guadalupe Rivera, que ens explicarà com treballar per un sistema alimentari sostenible i dins dels límits planetaris segurs i justos. La Marta és llicenciada i doctora en veterinària i doctora en sociologia. Ha treballat en centres de recerca i universitats del Regne Unit i dels Països Baixos. Ha estat la directora de la Càtedra d'Agroecologia i Sistemes Alimentaris de la Universitat de Vic. Consta amb una àmplia experiència com a autora d'informes de les Nacions Unides sobre Canvi Climàtic, l'IPCC, i de Biodiversitat, a l'IPBES. En els darrers anys s'ha centrat en l'àmbit de la sociologia, de l'agricultura i particularment en les interaccions entre agricultura, alimentació, societat i medi ambient. Actualment és professora d'investigació a Ingenio, l'Institut del CSIC i la Universitat Politècnica de València. Marta, quina és la relació del sistema alimentari amb la nostra salut i els límits planetaris? Com seria com és un sistema alimentari sostenible des de la perspectiva de salut planetària? Quan vulguis. Bueno, pues nada, muchas gracias por la invitación. Sí, a ver, tenemos 20 minutos. Este es un tema para hablar días, ni siquiera horas. Pero bueno, voy a intentar hacer un poquito, dar unas cuantas pinceladas de algunos temas que me parece que son relevantes en torno a este nexo, que además, de hecho, ahora en los próximos años, por decir, este año y el que viene, saldrán dos informes, uno del MEDEC, en el que de hecho el CATS forma parte, ¿no? Sobre el nexo alimentación, salud, no, alimentación, agua, energía y medio ambiente y ecosistemas, mejor dicho. Y otro en el IPBES, que es sobre alimentación, salud, medio ambiente, biodiversidad, cambio climático. Que bueno, es un poco también un recuperatorio del cual ahora mismo no puedo decir muchas cosas porque, bueno, ahora mismo son todavía confidenciales, pero bueno, parte de las cosas que voy a comentar estarán en esos informes y yo creo que un poco dan una idea de la relación y la complejidad del tema que estamos trabajando y los retos a los que nos afrontamos, ¿no? Ahora, vale, genial. Bueno, yo creo que lo primero un poco es entender y contextualizar de todo lo que nos ha comentado, ¿no? La presentación anterior. Habéis visto que hemos pasado los límites planetarios, 9 de ellos, que estamos en un contexto bastante, bueno, bastante grave, ¿no? En el contexto tanto del nivel de los ecosistemas y ahora comentaré también a nivel de salud de las personas, por la pérdida de biodiversidad, cambio climático, cambios de uso del suelo, uso del agua, totalmente desequilibrado, algunos ciclos biogeoquímicos, fundamentalmente como se trabaja en el ámbito de los límites planetarios, lo que es el nitrógeno y el fósforo. Y lo que creo que es importante que todos tengamos en cuenta es que una de las grandes fuerzas de cambio en relación a todos estos límites es el sistema alimentario. Es el sistema alimentario, a día de hoy, en el último informe del IPCC se señalaba, supone un tercio del total de las emisiones de gases de efecto invernadero, que incluye tanto la parte de producción agraria como la parte también de distribución y la parte de transformación y almacenamiento de los ecosistemas, pero también, por supuesto, la degradación, la deforestación asociada a la producción de alimentos. Para que nos hagamos una idea,
prácticamente casi el 50% del total del suelo libre de hielo se dedica a la producción de alimentos a nivel global. A nivel de agua, pues ya lo sabemos, ¿no? El 70% del agua extraída se utiliza para la producción de alimentos, lo cual es absolutamente necesario, obviamente, porque para producir alimentos hace falta agua, pero simplemente para que tengamos una idea de la dimensión de lo que estamos hablando. También a nivel de pérdidas de biodiversidad, la deforestación asociada obviamente implica una pérdida de ecosistemas completos, pero también, por ejemplo, la agrobiodiversidad o la pérdida, ¿no?, de riqueza alimentaria en lo que se refiere a cómo nos alimentamos a nivel global, fundamentalmente pues son tres cultivos: el arroz, el trigo, el maíz, la patata. Bueno, son muy pocos cultivos los que componen la dieta global, y también a nivel de ganado, pues estamos perdiendo cada año especies ganaderas autóctonas, que no solamente son más resilientes a los cambios a los que nos enfrentamos, sino que obviamente garantizan la agrobiodiversidad a nivel global, ¿no? Por tanto, estamos en una situación bastante, bastante límite en lo que se refiere a cómo realmente el sistema alimentario está contribuyendo a la degradación de los ecosistemas y a lo que se refiere al avance de los límites planetarios. Pero también en este contexto es muy importante, a mí me gusta mucho este gráfico de la FAO, porque además nos recuerda que el sistema agroalimentario tiene relación con todos y cada uno de los objetivos de desarrollo sostenible que se aprobaron en el año 2015, ¿no? Y por tanto, todo lo que tiene que ver además con el tema de nutrición, aunque nosotros en el ámbito del sistema alimentario hablamos de malnutrición, el SDG2, el ODS2 habla solamente de cero hunger, pero realmente, ahora comentaremos, ¿no?, pues realmente la problemática relacionada con la malnutrición va mucho más allá de la problemática del hambre. De hecho, prácticamente casi una de cada dos personas tiene algún problema con su alimentación, ya sea por, como digo, ¿no?, los 800 millones de personas desnutridas, pero también tenemos 1.900 millones de personas con un problema de sobrepeso, de las cuales 700 millones son obesas. Aquí tenemos en Cataluña, pues, una problemática bastante importante. Por ejemplo, sabemos que prácticamente casi el 40% de la población infantil en Cataluña tiene un problema de sobrepeso, lo cual ya podemos imaginarnos lo que supone para estas personas cuando sean adultas la problemática en relación, pues, a lo que puede derivar en temas de diabetes tipo 2 y en temas de algunas de las enfermedades que se relacionan con el sobrepeso y la obesidad, ¿no? Entonces, es importante contextualizar cómo realmente el sistema alimentario, pues, es central tanto en lo que se refiere a la salud de los ecosistemas como también a la salud de las personas. Y aquí he comentado, basta que ahora señalaré la salud de las personas consumidoras, pero es muy importante que tengamos también en cuenta la salud de las personas productoras, porque en el sistema alimentario actual, que es un sistema alimentario en la parte del mundo en el que nosotros vivimos, que es industrial, pues también depende de una serie de insumos químicos, como son los pesticidas, como son, bueno, esto, el fertilizante nitrogenado, con los impactos que tiene en este caso el fertilizante nitrogenado también en el suelo y en el agua. Pero en relación a los pesticidas, pues las intoxicaciones que sabemos existen, complicada cuantificar, pero también los problemas de salud mental asociados, ¿no?, en los productores, por una serie de elementos, de la sensación de frustración constante, que, bueno, que no voy a comentar ahora, pero sí diré a continuación, ¿no? Pero lo que me parece que es muy importante es que entendamos que el sistema alimentario actual, internacional, en el cual obviamente Cataluña forma parte, no es fruto de la evolución natural de nuestro sistema alimentario, sino que ha habido una serie de políticas internacionales, la política agrícola comunitaria, políticas comerciales a nivel global, en el marco de la Organización Mundial de Comercio, políticas de desarrollo, que han transformado en las últimas décadas, fundamentalmente en los 50, últimos 50-60 años, este sistema alimentario, ¿no? Y esto es un poco el lugar en el que estamos, y que tiene que ver al final un poco con lo que también decíamos en la presentación anterior, ¿no? La apuesta por un sistema capitalista, que al final es el que el sistema alimentario no queda aislado de este sistema socioeconómico, con los impactos que de ello se derivan, ¿no? Entonces, como señalaba, ¿no?, a nivel de los impactos de salud planetaria, pues creo que son muy relevantes los que tienen que ver, aparte de lo que he indicado previamente en torno al sistema, en torno a los límites planetarios, pues me parece que
Es relevante también porque nosotros vimos en una zona mediterránea los impactos que tienen que ver con la degradación de los suelos y el avance de la desertificación. Para que nos hagáis una idea, ahora mismo en torno casi 50%, un 46% del total de la Tierra se encuentra en lo que denominamos zonas áridas, con un incremento del 1% anual. Y de nuevo, aquí una de las grandes fuerzas que está arrastrando hacia esa tendencia es un sistema alimentario industrial, la expansión de los monocultivos y los manejos insostenibles asociados. Nos encontramos también con que un 24%, ¿no? Prácticamente un cuarto de la superficie libre de hielo, tenemos los suelos degradados y, perdón, y bueno, en el caso de Cataluña, bueno, pues también nos encontramos con cifras similares, de nuevo por la actividad humana. Y es muy importante que tengamos en cuenta que un suelo degradado, si luego no se revierte este proceso de degradación y se realizan medidas que permitan la regeneración de estos suelos, es un suelo que no es capaz de producir alimentos. Por tanto, con el sistema alimentario tenemos un poco esa tensión de cuántos alimentos producimos, pero siempre y cuando seamos capaces de producir estos alimentos de forma que no generen un impacto en los ecosistemas que finalmente acaben haciendo que estos ecosistemas ya no puedan producir más alimentos en el futuro, ¿no? Entonces, ¿qué retos nos encontramos, ¿no? Nos encontramos, como decía, esto lo voy a saltar porque creo que vamos un poco mal de tiempo y no quiero entrar en señalar de qué manera, bueno, quería hacer un poquito el foco en la ganadería porque es un tema que es bastante de tensión y si luego salen las preguntas, pues lo puedo señalar, ¿vale? Cómo lo tiene que ver el tema de la ganadería y cómo lo podemos trabajar, la diferenciación entre la ganadería de monogástrico y la industrial y la ganadería de rumiante, porque sabéis que obviamente uno de los elementos que está influyendo en las emisiones, pero que también está teniendo un impacto en la salud de las personas, tiene que ver el cambio nutricional, lo que se conoce como la transición nutricional. Básicamente, en los últimos 30 años hemos adoptado un patrón de consumo de alimentos, nos hemos alejado de la dieta mediterránea en nuestro caso, y hemos adoptado un patrón de consumo de alimentos que se llama Western Diet, ¿no? Dieta occidental, también podemos llamarla dieta urbana porque está muy asociada a los entornos urbanos, en el cual básicamente hay una tendencia a incrementar el consumo de azúcar, a incrementar el consumo de proteína de origen animal y hay que incrementar el consumo de alimentos procesados o ultraprocesados. Como digo, con el impacto que tiene a nivel de ecosistemas, pero con el impacto que tiene también a nivel de salud de las personas, ¿no? Y entonces, lo que pasa es que aquí hay un debate que, bueno, que a mí como veterinaria me apasiona bastante, que tiene que ver con el tema de la ganadería. Lo que pasa es que creo que aquí se nos puede ir un poquito de las manos el debate y entonces, bueno, si acaso lo planteo para las preguntas posteriores, ¿no? Entonces, como digo, uno de los temas que surge cuando adoptamos un enfoque nexo, que es el que me planteabais, es que todos estos elementos que estamos hablando de, ¿no? Porque para analizar la realidad en el ámbito científico nosotros digamos que la cuarteamos en diferentes trocitos, ¿no? Por ejemplo, el tema de los límites planetarios es una forma de cuartear la realidad y de entender, bueno, pues qué ocurre con el cambio climático, qué ocurre con la biodiversidad, qué ocurre con la degradación de los suelos y demás, pero desde un enfoque Nexus lo que analizamos es la relación, la interacción, los feedback loops, las retroalimentaciones, la sinergia que existe de entre diferentes respuestas a un problema en torno a todos los elementos que conforman ese sistema, ¿no? Y por tanto hablamos de sistemas socioecológicos complejos. Por tanto, para que os hagáis una idea, aquí una figura que he hecho yo y por tanto podéis ver que es una figura bastante compleja y bastante cutre, porque digamos que entre mis habilidades no se encuentra la del diseño de figura, pero aquí un poco, que es una figura Nexus, aquí un poco lo que quiero mostraros es que veáis cómo el cambio climático tiene una asistencia cortada, no están todos los impactos, pero tiene una serie de impactos, ¿vale? Que implican impactos en la agricultura, que implican impactos en el agua, que implican impactos en el ámbito de la energía y que implican impactos en la salud de los ecosistemas. Y cuando nosotros nos encontramos con que esos impactos, que sabemos que tienen un impacto, por ejemplo, en la seguridad alimentaria, en la cantidad de alimentos que se pueden producir, nosotras como personas, en este caso las personas que trabajan en la administración pública, que trabajan en el ámbito de la decisión y la toma de decisión en política, pues tienen un reto que es la de producir alimentos y buscar otras alternativas de búsqueda de agua y demás. Uno de los elementos que se plantea desde un enfoque, digamos, se llama enfoque silo, un enfoque compartimentado, es decir, bueno, pues implementamos la irrigación
Para producir alimentos tenemos que trabajar desde lo que se conoce como la intensificación sostenible, ¿no? Pues por nosotros, y aquí esto lo puedes ver aquí, planteamos un incremento en la irrigación. Claro, nosotros podemos sacar agua, por ejemplo, de las reservas de las aguas subterráneas. Cuando nosotros trabajamos sacando agua de las reservas subterráneas, lo que ocurre es que estamos favoreciendo la salinización de esos recursos acuáticos y estamos también favoreciendo, sobre todo en las zonas más cercanas a la costa, como puede ser la zona del Maresme, la introducción de agua del mar. ¿Esto qué ocurre? Que en el largo plazo, degradación de los ecosistemas, pérdida de la seguridad en el agua, porque obviamente estamos perdiendo agua dulce, recursos de agua dulce. Para sacar este agua implicamos también energía, con lo cual estamos teniendo un impacto en las emisiones de gases de efecto invernadero. Es decir, que cada respuesta, si no se analiza desde un enfoque de sistema complejo, pues tiene impactos que pueden generar efectos de retroalimentación negativa, o si las respuestas son de otro tipo, por ejemplo, como nosotros trabajamos en esa transición desde la agroecología, puede tener un refuerzo positivo entre la reducción de esos efectos de retroalimentación y conseguir esos objetivos, como señalaba, como son los objetivos pues, de reducir las emisiones, de regeneración de suelo, reducir los impactos en la salud, etcétera, etcétera, ¿no? Por tanto, es muy importante entender que la toma de decisión en el ámbito de la política o bien se realiza desde un enfoque de sistema complejo, ya sabemos que obviamente a nivel la estructura actual de la administración pública no lo favorece porque trabajamos desde compartimentos estancos, está el de salud, está el de ecología, están los de bienestar social, están, bueno, pues como digo, separados y por tanto esto es un problema a la hora de abordar o desarrollar políticas que un poco aborden los retos a los que nos estamos planteando desde un enfoque nexus o desde un enfoque como estáis planteando de única salud, ¿no? Aquí simplemente quería mostraros para que tengáis en cuenta además que todos los impactos en los que he ido mencionando de forma muy breve en relación al sistema alimentario, ahora mismo ya sean, el año pasado publicó un informe de la FAO y se cuantifican en 12.000 trillones de dólares americanos. Fundamentalmente, como digo, por la externalización de esos impactos y que ahora podemos contabilizar, como pueden ser el sobrepeso y la obesidad asociada, que en el caso de España, pues sabemos que en el coste directo fue de 1.950 millones en un estudio que se realizó en el año 2019, 1.950 millones de euros en el año 2016, supone un 2% del total de los costes de salud, pero si además añadimos costes indirectos como pueden ser la muerte prematura, el absentismo, etcétera, la pérdida de productividad, en fin, una serie de elementos que se introducen cuando se analiza los costes directos y los costes indirectos. De pasar del 2% de los costes de salud, pasamos a un 2% del total del coste del PIB, ¿no? Por tanto, es un elemento que tenemos que tener en cuenta también cuando hablamos de los recursos de los que disponemos, no solamente qué ponemos ahora, sino cuánto estamos ahorrando de cara a inversiones o a costes futuros que no estaríamos, que estaríamos evitando si impulsamos una serie de políticas que permitan transformar los sistemas alimentarios. En el caso que trabajo yo, pues en el ámbito de la agroecología, ¿no? Bueno, esto es un poco lo que os decía, el enfoque Nexus o el enfoque de Única Salud. Hay diferentes Tres opciones, minutos, ¿vale? Marta, tres Sí, minutos. ya estoy terminando. Entonces, cuando hablamos de transformación desde los sistemas alimentarios, un poco sabiendo que en el ámbito de la agricultura implica cambios en los manejos de los agrarios, cambios en los manejos ganaderos, implica el apoyo, ¿no? La promoción de dietas, en nuestro caso basada en la dieta mediterránea, implica la reducción de la pérdida del consumo, la pérdida del la reducción en la pérdida de desperdicio alimentario. Para que os hagáis una idea, un tercio de los alimentos que se producen nunca llegan a ser consumidos y en términos de emisiones supone entre el 8 y el 10% del total de las emisiones de gases de efecto invernadero a nivel global, ¿no? Por tanto, requiere, obviamente, puesto governance con V. Derivado, perdonad, de la traducción al inglés, pero bueno, requiere de cambios que sean obviamente sistémicos. Aquí, en esta gráfica, básicamente es un ejemplo de cómo se abordaba esto en el informe de suelos del IPCC. Básicamente se señalaban algunas estrategias que son importantes en esta transformación, que tienen que ver, por ejemplo, con los sistemas agroforestales,
con prácticas agrarias que permitieran la retención de materia orgánica en el suelo, como pueden ser las asociaciones de cultivo, las rotaciones de cultivo, los sistemas mixtos de producción. Ya sabéis que una de las tendencias en esas políticas previas que han encaminado al sistema alimentario a esa industrialización y a esa intensificación ha sido la separación de la agricultura y la ganadería. Y un poco lo que nos dicen las evidencias es que reconectando de nuevo la agricultura y la ganadería tenemos capacidad de capturar carbono en el suelo, de incrementar la materia orgánica y de regenerar esos suelos que, como he dicho, están altamente degradados, ¿vale? Y podemos ver cómo cada una de estas diferentes estrategias pueden contribuir tanto a la mitigación como a la adaptación al cambio climático, como a la reducción de la desertificación, a la degradación y también a garantizar la seguridad alimentaria, ¿no? Y, por tanto, lo que estamos hablando es de pasar de un sistema convencional, muy enfocado al incremento de la productividad medida en kilogramos por hectárea, hacia un sistema alimentario sostenible basado en la agroecología. Lo interesante que tenemos ahora, y creo que eso es muy relevante también, es que para hacer esta transición es muy importante cambiar el elemento discursivo. Esta transición política que os he señalado antes, que va desde la alimentación, o sea, que va hacia la industrialización, la intensificación, la internacionalización de los sistemas alimentarios, viene de ese enfoque discursivo en el que el alimento pasa de ser considerado un derecho humano a ser considerado una mercancía. Y, por tanto, yo estoy produciendo mercancías que necesito volcar a un mercado global para, con esto, garantizar, digamos, esa seguridad alimentaria, garantizar la alimentación vía el mercado, ¿vale? Y esto a generar una serie de políticas encaminadas hacia esto. Para poder favorecer la transición en los sistemas alimentarios en el marco de un foco de un sistema socioecológico, hace falta cambiar totalmente este foco y el sistema alimentario necesita ser considerado un derecho humano. Y esto implica de nuevo una serie de políticas que van, por ejemplo, desde facilitar el acceso a la tierra para que la gente que quiera producir alimento pueda producir alimentos, que esto es un reto, por ejemplo, también aquí en Cataluña, Un o minuto, Marta. sí, esto ya estoy terminando. O bien, favorecer políticas que faciliten el acceso a alimentos que sean culturalmente apropiados, que sean alimentos producidos en el territorio y que, bueno, un poco lo que se comenta desde la relocalización de los sistemas alimentarios, ¿no? Entonces, aquí simplemente quería mostrar cómo para hacer este cambio al hacer este cambio de enfoque, rompemos con una serie de estereotipos que venimos arrastrando fruto de la agricultura, ¿no? De la intensificación de la agricultura, que tiene que ver con quién alimenta al mundo, ¿no? Con el hecho de que pensamos que las granjas de producción intensiva industrial son mucho más productivas, y efectivamente son mucho más productivas cuando hablamos de kilogramos por hectárea, pero si estamos hablando de alimentación, es decir, por eso digo el foco de mercancía o derecho humano. Cuando hablamos de quién tiene mayor capacidad de alimentar a la población en los territorios y cambiamos los indicadores, por ejemplo, al número de personas alimentadas por hectárea en lugar de número de kilogramos de maíz producidas por hectárea, resulta que los sistemas agroecológicos son mucho más productivos y tienen más capacidad de alimentar a la población. Y no solamente de esto, sino que lo hacen en un contexto en el que producen paisajes biodiversos, permiten recuperar suelo, incrementa la biodiversidad en las fincas. Mejora la salud de las personas y de los ecosistemas y, bueno, como señalaba este estudio, por ejemplo, nos permite alcanzar algunos de los retos que se planteaban en la última política de la Unión Europea, como es la estrategia Farm to Fork o la estrategia de biodiversidad, ¿no? Y ya con esto termino y es un poco las cosas que quería comentar. Gràcies, Marta, per la brillant presentació. Sens dubte que el sistema alimentari és un sistema complex, però és una peça fonamental i crucial a abordar i transformar si volem assolir la salut planetària. I és un sistema que té moltes interdependències amb altres sistemes sociotècnics i això ens porta a la següent ponència sobre el sistema industrial de producció i consum i el seu impacte sobre la salut humana i la salut del planeta. Tenim el luxe de tenir en Víctor Mitjans, que ens parlarà de com la manera com produïm i consumim impacta sobre la nostra salut i la salut del planeta. En Víctor és biòleg i ambientòleg de formació i ha estat involucrat en moviments ecologistes que treballen la gestió de residus des d'una perspectiva transformadora.
Després de treballar com a tècnic de medi ambient, va assumir la direcció d'estudis i projectes a RISDERO, des d'on va participar en l'elaboració de plans municipals de prevenció de residus, estudis sobre gestió de residus i responsabilitat ampliada del productor. Des del 2017, treballa a l'AMB com a responsable de prevenció de residus i planificació de l'AMB. Víctor, quin és l'impacte del nostre sistema de producció i consum en la salut humana i la salut del planeta? Com hauríem de canviar el nostre model de consum si ens volem mantenir dins dels límits planetaris justos i segurs? Quan vulguis. Bon dia a tothom. Moltes gràcies. La pregunta aquesta no sé si té trampa, però és de difícil resposta. En qualsevol cas, al llarg de la meva presentació intentaré doncs, donar unes pistes d'on som i on hauríem d'anar i de quina manera. Abans de res, bueno, agrair que m'hagueu convidat en aquest, a presentar en aquest seminari, en aquest curs de salut planetària, que és un àmbit que habitualment la gent doncs, que ens dediquem a gestionar residus al dia a dia doncs, no toquem, però està bé agafar perspectiva i emmarcar la nostra feina doncs, en una situació, no, en un estat del món. A mi m'agrada donar una mica de context. Abans de res, voldria situar la humanitat, o més aviat la història de la humanitat, concretament, en l'espai que ocupa la vida a la Terra. Si ens inspirem en la feina que va fer aquell gegant de la comunicació científica, que va ser Carl Sagan, i reduïm la història de la vida a la Terra a 24 hores, veurem que l'espai que ocupem els humans moderns, l'Homo sapiens, és un espai de 2 segons abans de la mitjanit. Si la vida comença a les 0 hores del dia, no és fins a 2 segons abans de la mitjanit que apareix l'home modern. És un espai ínfim en comparació amb l'evolució de la vida des dels primers bacteris fins a la complexitat actual de la vida a la Terra. Si fem un zoom, en aquest gràfic que us ensenyo, que és un gràfic dels nivells de diòxid de carboni, un indicador, no, de la temperatura a la Terra, al llarg de pràcticament l'últim milió d'anys, veurem que aquests 2 últims segons que jo anomenava són des de 100.000, des d'aquests 100.000 anys abans de l'època actual fins ara. Val? Si ens centrem en la història escrita, estaríem parlant de menys de mig segon. De fet, un quart de segon en aquest total de 24 hores de la vida a la Terra. I què ha passat en aquest quart de segon? Doncs en aquest quart de segon, tot allò que coneixem, totes les civilitzacions que han existit, tot el que encara tenim per descobrir, els llibres, les històries que ens han arribat, les llegendes, els monuments, tot allò que ens agrada veure quan viatgem, tot allò s'ha desenvolupat en el marc d'un espai de seguretat que ha proveït la natura, com ens explicava molt bé el Carles en la presentació anterior. Val? Totes les civilitzacions s'han basat en els serveis ambientals, tot i que aquesta sigui una visió potser una mica antropocèntrica, però en els serveis ambientals que ha proporcionat la natura en les diferents societats humanes. La natura no produeix residus. La natura, els diferents, el que s'anomenen cicles biogeoquímics, els cicles dels elements constitutius de la vida, el carboni, el nitrogen, el fòsfor, el sofre, tots aquests cicles que porten milions d'anys produint-se a la Terra són circulars, val? No es produeixen residus, o si se'n produeixen sempre apareix alguna forma de vida que se'n pot aprofitar i d'aquesta forma de vida se n'aprofita una altra. I així s'ha mantingut la vida a la Terra des de fa 3.700 milions d'anys. Els productors primaris, les plantes, els arbres, aprofiten la llum del sol, la fotosíntesi, que és relativament recent. La vida a la Terra té 3.700 anys, la fotosíntesi apareix fa 2.700 milions d'anys. Per tant, hi ha 1 milió d'anys de vida a la Terra que no hi ha fotosíntesi, no és fins aleshores que apareix la vida o comença a aparèixer la vida tal com la coneixem ara, basada en l'energia del sol i en l'oxigen. Doncs els productors primaris, no, creixen, hi ha els consumidors, aquí tenim una vaca, no, però pot ser qualsevol altre animal, menja
d'aquests productors primaris. Quan moren tant els productors primaris com els consumidors, els descomponedors, els bacteris, els microorganismes, els fongs, doncs, trenquen l'estructura d'aquests éssers vius i alliberen els nutrients i permeten que segueixin creixent altres productors primaris. Doncs bé, durant la major part de la història, les societats han format part d'aquest entramat de la vida i han extret recursos, fusta per construir, escalfar-se, les roques, els aliments, i han deixat anar a l'espai que ocupaven tot allò que no necessitaven. I així s'ha mantingut un cert equilibri de les societats humanes amb la natura en els darrers mil·lennis. Si fem un salt en el temps, imaginem-nos que viatgem a la Barcelona medieval, poc abans de l'arribada de la pesta, l'any 1300. És una ciutat de 25.000 habitants, situada en una plana fèrtil, ben proveïda d'aigua i ben comunicada a través del mar. És la capital d'un imperi mediterrani incipient. Hauríem vist el que acabo d'explicar. A la ciutat hi entraven matèries primeres per anar construint la ciutat, roques, principalment de Montjuïc, fusta dels boscos propers o potser dels Pirineus o a través dels Rallers, teixits, llana de Castella, seda de València, productes més escassos i més cars com les espècies i aliments quotidians que es produïen bàsicament en el Pla de Barcelona o en la ciutat mateixa. A nosaltres ens hauria semblat una ciutat potser pudenta, bruta, malgrat que les cròniques de l'època diuen que era una ciutat prou neta. No hi ha constància d'escombriaires, però veieu, per exemple, doncs com hi ha porcs passejant-se pels carrers. No? Segurament també hi haurien gallines. En aquesta il·lustració, doncs, l'artista ha posat l'accent en els porcs i fixeu-vos, no?, com les aigües residuals, doncs, corrien pel mig del carrer. Els porcs no estaven aquí perquè sí. Els porcs el que feien era menjar, alimentar-se de tot allò que els humans, doncs, descartaven. I per això estaven per aquí, igual com estaven les gallines, segurament conills, es criaven la ciutat. Altra vegada, tot i que d'una manera, doncs, poc higiènica, doncs, produïa els aliments o produïa en una certa proximitat els aliments que necessitava. Val? Sí que comença a aparèixer una certa política de manteniment de la higiene urbana. Val? Aquesta va ser la preocupació de l'administració en aquella època. El Consell de Cent, per exemple, l'any 1300, prohibeix que els porcs es passegin pel carrer, demana a la gent, doncs, que els tingui en els espais. Pensem que la ciutat medieval era una ciutat, doncs, poc densa, una ciutat on hi havia molt d'espai lliure, tot el Raval estava entre muralles i eren camps o cases molt disperses. Vull dir, era una ciutat, doncs, que produïa bona part del que necessitava. També comencen a aparèixer els primers càrrecs que s'ocupen de la higiene pública. L'any 1399, una de les ordenances del Consell de Cent crea un càrrec que li diuen tiregats. Era una persona que s'encarregava dels cadàvers dels animals que hi havia a la ciutat, doncs els tirava, els feia fora de la ciutat, els tirava a mar. De fet, era tiregats a mar, era un dels càrrecs. Era un càrrec bastant habitual en les ciutats medievals. A València, per exemple, el 1400, trobem un càrrec que es diu Malarropa, que és el mateix. És una persona que es dedica a netejar la ciutat, però d'allò que no té valor. Val? El que sí que el que té valor, ja se n'encarreguen els porcs, ja se n'encarreguen els pagesos d'anar recollint els excrements de la ciutat i anar-los netejant. Val? Si fem un salt en el temps i anem això és una imatge del Born, al segle XVIII, i veiem una ciutat més endreçada. Segurament també hi havia hagut, doncs, tota la canalització dels torrents, s'havien construït doncs, clavegueres, però ningú gestionava els residus. No existia aquest concepte de fet. Val? La neteja de la ciutat la feien els pagesos del Pla. Doncs pensem que fora muralles, tot el que ara és el barri de Sant Antoni, la part de Poble Nou estava plena de... i el Pla de Barcelona, no?, cap a Collserola, doncs estava plena de camps on s'hi cultivaven aliments, i els pagesos entraven a la ciutat per netejar-la i per endur-se els excrements o l'acumulació de deixalles, que eren orgàniques, bàsicament, i que permetien
que doncs, adobar els camps i produir tot allò que la ciutat necessitava. A més, hi ha una indústria incipient que aprofita l'acumulació de materials que es produeixen a les ciutats. Per exemple, els ossos dels animals se'n fan botons, se'n fan coles, dels greixos se'n fan espelmes, sabons, apareix la figura del drapaire, no? Que aprofita els draps per fer paper, o fins i tot les pells dels conills s'aprofiten per fer barrets, per fer vestits. Per tant, la ciutat importava materials, però també exportava recursos que la indústria i la producció alimentària aprofitava per anar generant. Val? Això és així, bàsicament, pràcticament fins a mitjans del segle XX. Val? Penseu que aquesta pràctica, no, de que els pagesos fossin els encarregats de netejar la ciutat, és molt habitual. Els pagesos es van especialitzant, deixen de ser pagesos, passen a ser escombriaires, no només aprofiten l'orgànica, sinó que aprofiten també el que és els materials, no? que la gent tira, i ho fan de manera gratuïta. L'únic que ha de fer l'Ajuntament és netejar la ciutat, però no gestionar els residus. Fixeu-vos, això és un retall, una carta d'enviada a destino l'any 1953, d'una persona que es queixa de que l'Ajuntament vol aplicar l'arbitri sobre la basura, la taxa sobre els residus, val? I diu que fins aleshores, i encara ara, ciutats com Madrid tenen el servei de recollida de residus gratuïta. Per què? Perquè els residus tenen valor, perquè el que ara anomenem residus, que aleshores doncs, es deien escombraries, tenen valor perquè permeten sostenir una economia informal, si voleu, poc higiènica, si voleu, basada altre cop, fixeu-vos, aquí diu que a dalt a la dreta, que serveix per criar porcs. O sigui, portem 6 segles gestionant els residus de la ciutat, que bàsicament són matèria orgànica, amb porcs. Què passa a mitjans del segle XX? O comença a passar durant el segle XX? Val. La revolució industrial permet un accés a una gran quantitat d'energia, permet reduir el cost de les matèries químiques, apareix la indústria química, crea nous materials, en alguns casos fins i tot els materials de nova creació substitueixen els antics, perden valor les matèries primes que fins aleshores s'anaven recuperant a la ciutat, hi ha la revolució verda, com ens ha explicat la Marta, els fertilitzants de síntesi desplacen la matèria orgànica i, especialment després de la Segona Guerra Mundial, es produeix el gran canvi de social i de model productiu basat en el consumisme i que ens allunya del model d'economia circular. Fixeu-vos. En aquest gràfic, en el gràfic de dalt, veiem com l'economia el que fa és extreure matèries primes, fabricar components, ensamblar-los, distribuir-los i vendre'ls, i cada pas d'aquesta cadena de producció fa incrementar el valor econòmic. Després, un cop utilitzem el producte que hem comprat, perd valor, absolutament, i cau, i va parar o abocador o incineració. Això no havia passat mai abans a la història. Si veiem la gràfica de baix, fixeu-vos, els residus que produïa la ciutat el 1949 bàsicament era matèria orgànica, que gestionàvem amb això, amb aquest model que deia, i a partir d'aleshores comencen a aparèixer residus de producte. Per què apareixen residus de producte? Abans no es consumien productes, sí que se'n consumien, però tenien tant de valor un cop acabada la seva vida útil que no apareixien com a residu. Concepte de residu, per tant, és un concepte relativament modern. És allò que hem consumit i que no té valor ni tan sols per la indústria que l'ha fabricat. Val? Això s'emmarca en el que també s'ha apuntat en presentacions anteriors, l'antropocè, la gran acceleració. Hi ha qui prefereix parlar de capitalocè, perquè d'humans, com hem vist, doncs, fa 100.000 anys que estem sobre la Terra i no havia passat mai aquesta acceleració global de tots els indicadors, no? Més població, més consum d'energia primària, més ús de fertilitzants, més transports, més de tot. La clau és la quantitat d'energia disponible que hem tingut com a societats. Val? Des de mitjans dels anys 50 és un creixement pràcticament exponencial. No hi ha res a la natura que creixi de manera exponencial. Tot allò que puja exponencialment acaba o alentint el seu creixement o caient. Val? No sabem quin és el futur que vindrà, però estem segurs que aquest creixement exponencial, aquesta disponibilitat energètica, és molt difícil de mantenir.
al llarg del temps. Val? Un minut. Aturem. Doctor. Quan? Cinc. Sí, vale. Ho tenia controlat, més o menys. Gràcies per l'avís, per això. Aturem-nos un moment. Val? M'agrada molt aquesta infografia que ens permet veure, posar dimensió a la biomassa de la Terra. Fixeu-vos, no sé si es veu el meu cursor, però bueno, aquí a baix hi ha unes persones assegudes en uns quadrats. Això és el pes total d'humans respecte a la biomassa d'animals de la Terra. Val? És un pes moderat. Però això, aquesta part taronja, posat en relació amb la resta d'éssers vius de la Terra, es veu la dimensió, el 0,01% dels humans, de la biomassa de la Terra, som els humans. I, en canvi, aquesta taqueta taronja que es veu a sobre de la columna verda, seria el pes dels humans, els humans hem construït aquesta columna gris, amb ciment, amb totxos, amb altres compostos, amb metalls, amb asfalt, etc. Fins al punt que l'any 2020 la massa de l'antroposfera, la massa d'origen antropogènic que han fabricat els humans va igualar el total de massa de la biomassa, perdó, de la Terra. Val? Un exemple brutal és que hem fabricat el doble de plàstic que el pes de tots els animals de la Terra. Val? Aquesta la saltaria, ha parlat la Marta molt del model alimentari, per tant me la saltaré. El que és cert és que hem construït una economia gegantina, descomunal, insostenible. Val? Això seria el flux de matèria i d'energia de l'economia humana i fixeu-vos que de pràcticament 100 gigatones que movem cada any en l'economia de la Terra només en som capaços de reciclar el 10%. Val? Parlem d'economia circular, però estem molt lluny. L'economia circular no són només els materials, sinó també l'ús d'energia. Podem recircularitzar l'economia? És la pregunta que hem de respondre. El que és cert és que el model social i de producció que ens ha portat fins aquí no ens en farà sortir. Val? El reciclatge, tot i que és un tema que tenim, no? Fins i tot la gent doncs, que no estem molt avesats a treballar amb residus, és un tema que tenim molt assumit, no és una solució màgica, només permet, és la solució de més baix nivell. El que necessitem és anar cap a una economia que sigui suficient i que s'emmarqui dintre dels límits que ens permet sostenir el planeta. Hem de alentir l'economia, hem de fer-la més estreta, val? No podem moure tants quilos de material i hem de donar espai per tancar els cicles i perquè la natura es pugui regenerar. Quines estratègies tenim per alentir l'economia? Doncs bé, aquí estan algunes de les estratègies, dissenyar, sobretot, no pensant en la durabilitat, en la capacitat de reparar, en no haver d'extreure noves matèries primeres per substituir els productes que fem servir. Podríem pensar en extendre la garantia dels productes. Hem de poder basar els nostres models de consum en la reutilització. Hem d'aprofitar al màxim la vida útil dels productes. Hem de passar de ser propietaris a ser usuaris, per exemple. I ara posaré uns quants exemples. Aquest és molt conegut, la reutilització dels envasos de begudes. Aquí pràcticament ha desaparegut de les llars, però a Alemanya encara el 40% de les begudes es fa amb envàs retornable, reutilitzable. Hi va haver un projecte molt, molt bonic fa un parell d'anys, el projecte Rewind, que va treballar amb cellers del país i van aconseguir reutilitzar 150.000 ampolles de vi i van veure que per cada ampolla reutilitzada s'estalviaven 2 quilos d'emissions de CO2 equivalent. Països amb voluntat política han obligat al paradigma de la cultura d'ús i llançar, com seria McDonald's, a fer servir envasos retornables a els seus establiments. Per tant, si hi ha voluntat política, és possible. Després de 50 anys de negoci basat en l'usar i llançar, McDonald's a França ara reutilitza els seus envasos. Hi ha nous models de negoci, startups, que estan començant a entrar en el takeaway des de la pandèmia. Aquest model de consum cada cop és més utilitzat i models de negoci basats en vols reutilitzables. Boomerang a Barcelona, però, per exemple, a Singapur hi ha empreses, Backpack, que també segueix el mateix model de negoci. Per tant, hi ha espai per això.
La higiene íntima, la higiene menstrual, doncs hi ha empreses, Cocoro, una empresa catalana, fabrica productes a Barcelona que permeten reutilitzar els elements que, des de no fa tant, des dels anys 60, 70, els tampons, les compreses d'un sol ús, doncs ara poden ser calcetes reutilitzables, copes menstruals, tot això és avançar cap a reduir la mida de l'economia, del pes de l'economia. El mateix amb els bolquers. És molt més fàcil del que sembla. Jo mateix n'he fet servir amb els meus fills i la veritat és que hem estalviat doncs, mitja tonelada de residus irreciclables fins ara amb els nens. Nous models de fabricació, la modularitat. Fairphone és una empresa que fabrica telèfons que es poden desmuntar, es poden canviar alguns elements per anar-los actualitzant i allargar la vida útil i reduir l'impacte que té la fabricació d'aquests productes. França, altre cop, ha inclòs un índex de reparabilitat que tu tens dret a conèixer abans de comprar un producte com un com un portàtil. Estats Units, una empresa que es diu iFixit, el seu model de negoci es basa en posar a disposició gratuïtament de la posar a disposició de la ciutadania gratuïtament guies per la reparació, peces de recanvi i les eines necessàries per reparar els productes electrònics especialment i crea una comunitat i una cultura de la reparació. Una empresa francesa ha creat una rentadora que diuen que pot durar 30 anys, la increïble, val? És actualitzable, és fàcilment reparable i et donen assistència durant 30 anys. Jo doblaria l'aposta i diria, escolta, per què he de comprar la rentadora i no puc contractar un servei de rentat? Imagineu-vos, al llarg de la meva vida, doncs, primer sóc solter, necessito una rentadora petita, després m'aparello, tinc fills, potser necessito més capacitat, en alguns casos fins i tot puc incorporar que la rentadora tingui doncs, assecat. Tot això no tinc per què ser-ne propietari. Pot haver-hi una empresa que, igual com em proveeixen d'electricitat i d'aigua, em poden proveir del servei de rentat. Passar de la propietat en el servei també és alentir l'economia i és fer que els fabricants facin els elements al màxim de reparables i durables perquè no viuen de vendre, sinó que viuen de proveir serveis. L'ús compartit. Estic acabant. L'ús compartit. Cada cop, o sigui, pensar que cadascú podrà tenir un cotxe elèctric és pensar d'una manera irreal. Hem d'anar cap a models on optimitzem. No té sentit els cotxes estar 90% de la seva vida útil aturats. Els hem de fer servir. No podem tenir matèria aturada a les ciutats. El que deia els serveis, empreses que ofereixen el rentat fins i tot del bolquers. Val? La segona mà és molt tradicional, però se li ha donat una empenta. Hi ha moltes empreses que tradicionalment han reutilitzat o han posat a disposició productes de segona mà. La imatge de l'esquerra és un centre comercial de segona mà de Pamplona. Back Market, una empresa que també compra i ven productes de segona mà. Val? I finalment, la detoxificació. Val? Un estudi que es va fer fa un parell d'anys, tenim 21 compostos químics diferents com a mínim en el nostre organisme provenients especialment del plàstic. Val? I ara sí que ja acabo. Per tant, hem d'anar cap a aquest model de producció i de consum i fixeu-vos el que deia abans, el reciclatge ha de ser l'última de les opcions. Abans hem d'anar cap a la segona mà, la reparació, la reutilització, com més alt sigui el nivell en el qual aprofitem els productes i els materials que contenen, menys impacte ambiental produirem. I les decisions per fer possible aquest model, com a més alt nivell polític es prenguin, més eficients seran. I espero haver donat una mica de respostes, o si més no, pistes a les preguntes que em feies, Carla, al principi. I res, deixo així aquí aquesta imatge de l'Andy Singer, que és un cartoonist que li diuen que a mi m'agrada molt, aborda molt els temes de consum i de l'absurditat, a vegades, no, de determinats comportaments humans. Sí, moltíssimes gràcies, Víctor. Sí, sí, sens dubte, ha respost a les preguntes que et feia. I em sap greu haver de jugar aquest paper del temps, perquè totes les ponències són molt interessants, però ens hem d'intentar seguir, així que moltes gràcies.
I està clar que si volem tornar a viure dins dels límits planetaris, hem de canviar la manera com consumim. I aquí tots i totes, governs, organitzacions, hi juguem un paper clau. I ara tornem a posar el focus a la biodiversitat, però aquesta vegada posant més èmfasi en la salut i el benestar humà. Tenim el gran privilegi de comptar amb en Jordi Serra, gran expert en la temàtica i que ens parlarà dels factors desencadenants de les pandèmies. En Jordi Serra Cobo és llicenciat i doctorat a la Universitat de Barcelona, ha estat investigador contractat a l'École Normale Supérieure de París i al Consejo Superior d'Investigacions Científiques del CSIC. Va crear i dirigir el Centre de Recerca en Infeccions Víriques Illes Balears. És investigador distingit de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut de Recerca de la Biodiversitat, IRBIO. Dirigeix un equip de recerca en ecoepidemiologia que estudia la dinàmica dels virus zoonòtics en les poblacions animals. Jordi, quina relació hi ha entre la pèrdua de biodiversitat i la degradació dels ecosistemes i les malalties infeccioses emergents? Existeix una major probabilitat de noves pandèmies? Com vulguis, Jordi. Hola, bon dia a tots. Gràcies, Laura. Gràcies per haver-me convidat en aquest seminari. Intentaré respondre la pregunta. La pregunta és llarga de respondre. Intentaré ser molt, molt sintètic i aportar alguns exemples perquè s'entengui la importància de la pèrdua de biodiversitat i la salut humana. A veure, a mi el que primer de tot m'agradaria recordar, i ja sé que se'n diu molt, però sovint ens oblidem, és que formem part, som una espècie més d'aquesta biosfera i que, a més, és la primera vegada a la història, en tots aquests milions d'anys d'història de la vida en el planeta, que una espècie és capaç de modificar, entendre el funcionament d'aquesta natura, però també de modificar-la i gestionar-la, fins i tot la pròpia, diguem-ne, gestionar també el que és el propi cos humà. Per tant, això ens confereix una responsabilitat tremenda. És la primera vegada que succeeix i ens otorga realment una responsabilitat de com gestionem les coses. Aleshores, en quant a la salut humana, està molt relacionada amb la salut animal. I, per tant, no ho podem deslligar. A mi, abans d'entrar una miqueta en els temes més de salut, m'agradaria simplement aportar algunes dades que crec que són interessants dels beneficis d'aquesta biodiversitat i que no s'han citat fins ara en les aportacions que s'han fet anteriorment. A veure, per exemple, els treballs de neteja realitzats pels escarabats dels fems estalvien als agricultors nord-americans 380.000 milions de dòlars cada any. Al voltant dels 25% dels medicaments que s'utilitzen avui en dia són substàncies que s'extreuen de la natura, de plantes i d'animals vius. Les abelles, els ocells, alguns ratpenats, i en general els éssers vius que pol·linitzen el 75% dels cultius del món. Ser més oblidada, els fongs simbiòtics retenen cada any. Per tant, doncs, tenim l'obligació, jo diria, de conservar aquesta biodiversitat. Ara, què és el que repetidament estem aportant en tot aquest seminari? Doncs que l'impacte de l'activitat humana ha augmentat molt ràpidament, sobretot les darreres dècades. I això ha implicat que l'estructura i funcionalitat dels ecosistemes canviïn, però canviïn en un ritme que no té precedents. Jo diria que una de les característiques de l'època actual no són només els canvis, sinó és la velocitat dels canvis, la velocitat en la qual s'estan produint aquests canvis. Això produeix, evidentment, destrucció d'hàbitats i la pèrdua de biodiversitat, que sovint en som conscients, però sovint
doncs és esmentada per mitjans de comunicació o per a nivell també científic. Ara, el que poques vegades tenim la impressió o tenim el coneixement és que aquestes alteracions ambientals el que poden repercutir a nivell de la nostra salut i concretament a nivell epidemiològic. Per què això? Doncs perquè normalment les alteracions ambientals respecte a les manifestacions després a nivell epidemiològic, a nivell en termes de salut, no solen ser immediates, sinó que solen produir uns anys després, sovint. I, per tant, relacionar el que és l'alteració ambiental amb després les repercussions en termes de salut, sovint són difícils. Actualment ens trobem en un moment en el que les zoonosis tenen un impacte sense precedents a les poblacions humanes. Què vol dir les zoonosis? Les zoonosis són aquelles malalties que són transmeses per animals. Aquí m'agradaria fer un apunt, i és que parlem sempre de zoonosis i de transmissió de malalties vers l'espècie humana. Però és que també això pot ser al revés. Nosaltres, com acabo de dir, som una espècie, a més, dins d'aquesta biodiversitat, dins d'aquesta biosfera. Per tant, nosaltres també podem transmetre malalties als animals salvatges. Tenim un exemple doncs, aquí a Catalunya, i concretament doncs, a Barcelona, que amb els senglars. Els senglars es poden infectar també amb malalties nostres quan mengen de contenidors, dels contenidors on hi ha doncs, les escombraries, i on hi ha, per exemple, doncs, papers de mocador que doncs, sovint doncs, poden estar doncs, amb coronavirus, per exemple. I es poden infectar també. Aquí en la imatge el que us represento una miqueta, us vull explicar, són els diferents virus més, diguem-ne, coneguts que s'han manifestat, que han infectat o que s'han extès aquests darrers anys. Evidentment, hi ha el coronavirus. Ja en portem 5 d'epidèmies de coronavirus en el que anem de segle XXI, tenim de segle XXI. Però també tenim el Zika, tenim l'hepatitis E, en el qual se'n parla menys. Tenim les grips, la influenza, tenim el chikungunya, que se n'ha parlat poc. Tenim l'Ebola, aquest sí que ha estat més mediàtic. Però aquestes alteracions que fem a la natura, sovint el que és les conseqüències d'aquestes alteracions a vegades són molt difícils de preveure. I us en poso un exemple d'un cas que s'ha produït en un país tropical que està a prop del Yucatán, que se'n diu Belize. Aquí, en aquest país, es va produir, en la part alta del país, diguem-ne, utilitzar adobs de forma massiva. Per tant, què és el que la conseqüència d'aquests adobs utilitzats massivament? Doncs a veure, la primera cosa són la nitrificació i abundància de nitrats i fosfats. Això és conegut. Aquests fosfats i nitrats se'n van aigües avall per escorrentia. Això també és conegut. I arriben a les zones més baixes de les desembocadures del riu on nitrifiquen l'aigua. També és conegut. Però el que ja no és tan conegut és que això el que va produir és un canvi en la vegetació de les parts baixes. Aquí el que va proliferar van ser unes canyes que, amb l'avantatge de tenir major disponibilitat de nitrogen i de fòsfor, van créixer més. I el que tampoc era previsible és que aquestes canyes són l'alimentació d'una altra espècie de mosquit, que era poc abundant fins aleshores. Aquest mosquit que s'alimenta d'aquestes canyes que ara són més abundants, augmenta la seva població. I resulta que aquest mosquit, a diferència dels mosquits que hi havia fins ara en aquesta zona, aquests tenen més facilitat
per la transmissió de malària. Per tant, el que es va produir és una epidèmia de malària. Clar, difícilment és pensable o és previsible que a partir d'una mala utilització d'adobs en una zona del país es produeixi com a conseqüència final una epidèmia de malària. Tenim un altre cas del qual doncs, també se n'ha parlat, que és la desforestació. Per tenir alguna mica d'idea, la desforestació en el sud-est asiàtic s'ha perdut 30% de la massa forestal en 40 anys. Al Camerun, cada any. A Sri Lanka es va perdre el 18% de la cobertura forestal entre 1990 i 2005. L'Amazona s'ha reduït un 20% de la massa forestal. S'han perdut 2 milions d'hectàrees. I des de 1990 s'ha perdut aproximadament uns 420 milions d'hectàrees de bosc a nivell mundial. Què és el que pensem o es pensen normalment quan un veu aquestes xifres? S'ha perdut biodiversitat. I és cert, s'ha perdut biodiversitat. Però és que les conseqüències van molt més enllà que una pèrdua de biodiversitat i aquestes són més difícils de preveure. Concretament, us poso un exemple de la zona on hem estat treballant a l'Amazones del Perú, la zona peruana de l'Amazones. El que és la pèrdua d'arbres, la pèrdua de bosc tropical, el que ha produït és que en aquestes zones, si l'aigua quedi més superficial, és a dir, els boscos, i concretament els arbres, no drenen tant l'aigua i això fa que hi hagi més tolls d'aigua superficials, perquè la capa freàtica també és molt superficial de tota aquesta zona de l'Amazones. Això vol dir que facilita les poblacions d'insectes i concretament de mosquits. I darrere de l'augment de mosquits, el que hi ha, el que es produeix, és un augment de malalties, el que en diem malalties transmeses per mosquits, malalties vectorials. És a dir, malària, és a dir, dengue, és a dir, zika, etc. Actualment, a bona zona de l'Amèrica Llatina, s'està produint una epidèmia o s'estan produint epidèmies molt importants de dengue. Jo crec que en bona part és fruit del que us estic explicant. Per tant, aquí es modifiquen ecosistemes que feia centenars d'anys que no s'havien modificat i estaven en equilibri. Una altra de les repercussions de la pèrdua de massa forestal és que en aquests llocs s'inclouen i de forma ràpida ramaderia. I la ramaderia, concretament, doncs, sobretot de vaques, el que produeix és que proliferin altres espècies que depreden, que ataquen les vaques. En aquest cas, concretament, els vampirs. A Amèrica Central i a Amèrica del Sud, doncs, hi ha vampirs, és l'únic lloc on hi ha vampirs, i s'alimenten de sang. Els vampirs tenen major disponibilitat de menjar perquè tenen més bestiar al qual depredar, però això té una repercussió també de que amb l'augment de vampirs també augmenta el tant per cent o augmenta la probabilitat de transmissió de malalties, entre elles la ràbia. Això té un impacte econòmic molt gran a nivell de ramaderia, però també té un impacte en les persones que, com podeu veure aquí, doncs viuen en cabanes sense protecció, dormen sovint aquí fora, doncs, en la terrasseta aquesta, i doncs, són atacades durant la nit per vampirs.
Però, clar, els animals no desapareixen quan desapareix el bosc. Alguns sí que es moren, altres migren, però altres resulta que es queden i intenten colonitzar el nou ambient. És a dir, entren a les cases on viu la gent. I aquí en teniu algunes fotografies de colònies de ratpenats, en aquest cas de la zona amazònica, colonitzada per ratpenats. Per tant, es posen en contacte animals que mai havien estat en contacte amb la nostra espècie, ara sí que ho estan. I el problema és quan aquests animals són o hi circulen virus, el que en dèiem reservoris, hi circulen virus que poden ser transmesos a l'espècie humana o poden adaptar-se a l'espècie humana. Us poso un altre cas, que aquest, en fi, és interessant, és de l'antivirus. Aquest antivirus és un virus molt Jordi, et sentim tallat. Jordi? es transmet per l'orina, excrement, de moment on tenim el que és a partir del nord de Benià. Fa uns anys, Fiona Bajo. Em sentiu? Em sentiu? Em Sí, sentiu? ara sí. El que passa que s'ha tallat un moment, però ara et Ah, tornem va. a sentir bé. Bé, en aquest cas, el que es va produir és fa uns anys, la població Navajo es va començar a infectar d'un virus que no es coneixia. Va produir morts entre la població. Aquest virus se li va dir, es coneix generalment com a virus sin nombre, també en anglès se n'hi diu virus sin nombre en castellà. I 5 minuts, Jordi. vale. I aquest virus, resulta que el transmetien uns rosegadors, uns ratolins. Aquests ratolins resulta que n'hi havien sempre per allà. Però què és el que havia succeït? I això és de bastanta actualitat. Després d'un període de sequera molt prolongat, va venir un període de pluges. Aquest període de pluges va produir un creixement de la vegetació i major disponibilitat d'aliment d'aquests ratolins. Aquests ratolins van créixer molt la seva població i entrava a les cabanes, entrava en els llocs habitats per l'espècie humana i, per tant, contaminava, ja sigui aliments, ja sigui doncs, llocs on habitualment doncs, hi ha l'activitat humana. Això va produir una epidèmia molt important que s'ha anat repetint cada vegada que després d'un període de sequera hi ha hagut un període de pluges important. Intentaré saltar-me una miqueta coses perquè així pugui acabar la presentació. Dir també que una major diversitat genètica en espècies pot fer que les plantes i els animals siguin més resistents a les malalties. La diversitat genètica també permet que les espècies s'adaptin millor als entorns canviants com són els actuals. Però més enllà de la compatibilitat dels virus, més enllà de que puguin infectar cèl·lules humanes, perquè es produeixi una pandèmia o una epidèmia, s'han de produir diferents factors. S'han de produir diferents factors, no? Primer que hi ha d'haver-hi el salt d'espècie, és a dir, que el microorganisme s'adapti a infectar cèl·lules humanes. Això ha de ser així, vull dir, per tant, vull dir, sense això no hi pot haver-hi una epidèmia. Per ser ràpid, l'activitat humana realment augmenta que es produeixi aquest salt d'espècie. Un d'ells es va produir, doncs, amb el que us deia, quan es talen boscos, i concretament boscos tropicals, i s'adapten les espècies a viure en els entorns humans que s'han construït de forma ràpida,
es poden produir epidèmia. Aquest va ser el cas d'una epidèmia d'un virus que es diu Nipah i que es va produir a Malàsia. Però també, quan alterem les poblacions, i això és llarg d'explicar i malauradament no us ho puc explicar així en un minut, però quan alterem les poblacions de les espècies silvestres, les espècies també a casa nostra, tot no passa als països tropicals, podem augmentar la probabilitat de transmissió dels patògens que té aquella espècie. Això ho estem veient també aquí a Catalunya. Per tant, doncs és una cosa que, no, repeteixo, no és només de països tropicals. Però amb el salt d'espècie no n'hi ha prou. Hi ha d'haver-hi una amplificació, és a dir, hi ha d'haver-hi moltes persones que emmalalteixin, que s'infectin d'aquell. I això tenim, anem seguint, diguem-ne, la via, la nostra societat, d'augmentar la població humana i sobretot d'augmentar la població humana a les ciutats, a les àrees metropolitanes. Per tant, estem incrementant la probabilitat de que si hi ha un procés d'adaptació, o sigui, de salt d'espècie, després es produeixi el procés d'amplificació. Un Però, minut, Jordi. molt bé, però no n'hi ha prou amb tot això. A més, hi ha d'haver-hi un desplaçament de les persones. I aquí teniu els vols diaris que es produeixen a nivell mundial. Val? No faig cap més comentari. Vull dir, jo crec que amb això n'hi ha prou. I aquí tenim el trànsit marítim mundial. Per tant, com podem no pensar que els patògens, i en aquest cas els virus, viatgin també amunt i avall? Hi ha tres regions del planeta on hi ha màxima biodiversitat. Una és l'Àfrica tropical i subtropical, l'altra és el sud-est asiàtic i l'altra l'Amèrica Central i l'Amazones. Quina és la que està més connectada al sud-est asiàtic? Per això ens venen totes les espècies invasores, o no totes, la majoria d'espècies invasores i també de patògens zoonòtics ens provenen actualment del sud-est asiàtic. Per acabar, jo vaig fer un esquema en el qual, i que ho podeu trobar en el llibre aquest que hem publicat a l'Spring Nature, d'ara aquest any, que hi ha tres grans reptes. L'humanitat té tres grans reptes aquest segle. Per un costat, el canvi climàtic. Per altre, les epidèmies. I per altre, l'increment demogràfic que està molt lligat a l'activitat, a l'increment d'activitat humana. Això afecta a sistemes naturals i a sistemes humans. Per tant, per un costat, els fenòmens de canvi climàtic, tenim fenòmens meteorològics més extrems. Estem veient actualment que en algunes poblacions animals és més preocupant els fenòmens extrems que no pas l'augment de temperatura. L'augment de temperatura és el més conegut. Està canviant el règim de precipitacions, major risc d'incendis, augment del nivell del mar, i això influeix tant a nosaltres com a espècie com en els sistemes naturals. Però les epidèmies que malauradament patirem aquest 2000, aquest segle XXI, clar, està molt relacionat també amb la urbanització, amb els assentaments i urbanització, amb determinats llocs del planeta, amb més recursos alimentaris, com deia la Marta fa un moment, amb la introducció de nous vectors i patògens, per exemple, mosquits, per exemple, doncs, paparres, entre d'altres, i també amb això incrementa les persones que són susceptibles. És a dir, quan major percentatge de persones que som susceptibles a ser infectats, això augmenta la probabilitat de que es produeixi aquesta amplificació. I això està molt relacionat amb l'augment demogràfic. No tinc gaire més temps, suposo, per acabar d'explicar això. En tot cas, ja us el mirareu l'esquema i podeu mirar també, doncs,
la publicació, si en teniu interès. Només dir que, clar, els sistemes biològics de la Terra més abundants, els virus són uns dels sistemes, un dels entitats biològiques més abundants de la Terra. Hi ha molts virus. Ara, per acabar i donar-vos un missatge de que tot no és blanc o negre, dius que parlem molt de virus, tenim molta por dels virus, però nosaltres som aquí gràcies als virus. Entre altres coses, els virus, cada vegada estem veient i estem comprovant que han tingut més importància en la nostra evolució. I quan parlo d'evolució vol dir de que un tant per cent molt elevat del nostre genoma és d'origen víric, de que en bona part la capacitat que tenim els mamífers de tenir memòria és gràcies a la incorporació de material genètic víric i que la placenta, per exemple, dels mamífers, doncs és gràcies també a la incorporació de material víric. Per tant, les coses no són blanc o negre, sinó que les coses s'han d'entendre dins del conjunt del que és la història evolutiva i que, en aquest cas, que ens ocupa a nivell de salut planetària, hem de conservar. La conservació de la biodiversitat és una forma de prevenció de les malalties emergents. El tema dona per molt més, però he intentat ser el màxim sintètic. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi, per la brillant presentació. I sí, com diem, les quatre presentacions podríem estar un seminari complet parlant de cada una perquè ens sap molt greu haver-les haver de reduir a 20 minuts i anar-vos tallant perquè realment hem rebut molts missatges dels assistents dient que es queden amb ganes de més. Però bé, és el temps que tenim i ara començarem el debat. Hi ha diverses preguntes dels assistents, però volíem compartir primer com un gràfic per generar una reflexió entre els quatre que pugui obrir a reflexionar, o sigui, a conversar entre els quatre, ja que creiem que uneix una mica les quatre ponències d'avui, que és aquest. Després d'escoltar les quatre interessantíssimes ponències, volíem compartir aquest gràfic, creiem que és un punt d'intersecció entre les quatre temàtiques per generar una reflexió comuna. El gràfic és de l'any 2018 i ens mostra la distribució de mamífers al planeta. Es veu el gràfic? Bueno. Sí? Val. A la sala d'assistents em diuen que no es veu. Ara. Observem que aproximadament el 4% dels mamífers són salvatges, el 34% són humans i el 62% són animals de granja per consum i ús humà. I hem parlat de la pèrdua de biodiversitat i degradació dels ecosistemes, de l'impacte que té l'actual sistema alimentari sobre els sistemes naturals de la Terra, del model insostenible que tenim de consumir i produir i del risc que tot això suposa per la nostra salut i la salut del planeta. Què opineu sobre aquesta distribució? Sabem que quan parlem de biodiversitat parlem és molt més ampli, però en aquest cas, que és la distribució dels mamífers, com això ho porteu o ho reflexioneu de les idees que ens heu explicat? Carles, no sé si amb els que ens comparties. Sí, a veure, jo crec que és una manera molt gràfica i molt evident de sintetitzar el que s'ha anat explicant des de diversos punts de vista, no? Doncs aquest desequilibri que s'ha produït recentment a una gran velocitat degut a un determinat model socioeconòmic que és el que està a la base de totes les derivades que hem vist fins ara, des de la pèrdua de la biodiversitat, problemes amb els models alimentaris, amb els residus, amb les pandèmies, que és el que hem explicat, jo crec, les quatre persones des dels diversos punts de vista, i n'hi ha moltes altres doncs, d'efectes indesitjats del desequilibri que mostra el gràfic aquest, que és molt, jo crec que és molt, molt evident i molt, molt palès, no? Amb quina rapidesa hem arribat aquí, i de com d'urgent
i quina emergència tenim de revertir això, perquè és una bola que creix a una velocitat. En aquest sentit, ja aprofito, perquè no sé com anem de temps, si tindrem ocasió, i veient les preguntes que heu passat a través del xat vinculat amb això, una de les formes d'intentar, com a mínim, diguéssim, contrapassar una mica aquests problemes del model és tot el que hem parlat de recuperació dels espais naturals i, sobretot, d'aquest contacte de les persones amb aquest espai, per, en certa manera, que això serveixi per millorar la nostra salut i la nostra qualitat de vida. Hi havia diverses preguntes en aquest sentit sobre experiències de casa nostra, del programa Healthy Park, Healthy People, de naturalització de les ciutats. Jo crec que s'està avançant molt des d'aquell programa que va néixer fa 30 anys a Austràlia, que era molt centrat en parcs nacionals. Crec que el que ens hem quedat és amb el concepte de la importància de que la nostra salut està íntimament lligada amb la salut del nostre entorn, i això vol dir, per tant, millorar l'estat de conservació de l'entorn i tenir aquest major contacte, aquesta major connexió, per dir més de connexió que de contacte, perquè a vegades estem en contacte però no connectem amb la natura, amb la qual cosa ens perdem bona part dels beneficis per a la nostra salut física, mental, social, espiritual, fins i tot, i jo faria molt de relleu amb això. En aquest sentit, a Catalunya, tampoc vull fer spoiler perquè l'últim dia tindrem moltes experiències, però es presentarà a la taula de Salut i Natura de Catalunya, que és una experiència, crec, pionera a nivell mundial, en què hi ha més de 150 entitats signatàries de la Declaració d'Independència de Salut i Natura de Catalunya, amb diversos eixos de treball, la part de conservació, la part de territori, urbanisme, entorn de les persones, hi ha una part d'alimentació, hi ha tota una part més vinculada al món de la medicina sobre prescripció de natura, que crec que és molt interessant, i aquí s'estan desenvolupant iniciatives en aquesta línia molt interessants, igual que hem portat la natura cap a la segona pota que jo parlava, a més d'intentar acostar les persones als espais naturals i que siguin espais naturals ben conservats. Crec que s'està fent molt bona feina amb tot el que té a veure amb naturalització de les ciutats. S'està treballant amb infraestructura verda urbana i periurbana. Hi ha molts municipis que han fet un canvi radical en aquest sentit. Recuperant l'espai de... Perdona? La setmana que ve tenim una ponència que estarà dedicada completament a... Doncs no m'estendré amb això, però crec que és que la natura de proximitat, la importància d'aquest verd del dia a dia, d'aquest contacte, he posat el cas de Barcelona o he posat el cas de Vitòria, però jo crec que pràcticament totes les ciutats mitjanes i grans de Catalunya estan treballant amb la infraestructura verd urbana, han fet moltes inversions en renaturalitzar el nostre entorn i cada vegada hi ha més dades. Crec que una altra pota molt important és tot el que té a veure amb la evidència científica de com fem el seguiment de l'impacte real que té aquest contacte amb la natura sobre la nostra salut. I s'estan fent també treballs molt, molt bons per part de diversos centres de recerca de veure realment quin és aquest impacte tan favorable, perquè això jo crec que pot provocar el canvi en la nostra conscienciació si veiem que realment això té un impacte molt directe sobre la nostra salut. A mi m'agradaria... Carles? Sí. Sí, m'agradaria fer un comentari. Realment, la gràfica aquesta és molt il·lustrativa i alhora impactant. A mi m'agradaria també incidir amb el 34%. Respecte, crec que un dels problemes que tindrem i haurem d'abordar com a societat és el creixement demogràfic, el qual ja se n'està parlant fa molt temps, però que realment el creixement demogràfic, com intentava explicar, té un impacte a part de si hem de canviar mètodes o no hem de canviar mètodes, que això és claríssim, però a part d'això és que té un impacte importantíssim sobre el planeta. I el creixement actual no és sostenible. Per tant, doncs, em crida molt l'atenció realment tot el que és la ramaderia, evidentment, aquí, però també crida l'atenció el 34% de població humana. Sí, l'altre dia el doctor Josep Maria Antó ens deia més que no era de la quantitat d'humans, sinó d'una part d'aquests que consumim i vivim per sobre de les nostres possibilitats. No sé si... Sí, però a part d'això que hi estic d'acord, però no és només això. No sí, és sí. Només això. I te'n dones compte quan viatges fora del primer món i te'n vas, doncs, en llocs fins i tot
com deia, la selva amazònica o te'n vas al Congo, on també estem treballant. I per tant, doncs, això, bé, jo crec que és un dels problemes que és un dels problemes que haurem d'abordar a nivell global. La demografia en els països més avançats està disminuint, sí, però a nivell global no. I jo crec que és un plantejament que s'ha de fer i que, a més, té molt a veure amb molts factors, també, evidentment, ètics, per tant, doncs, i socials. És una cosa difícil, perquè ens atany directament a nosaltres i tot el que sigui implicació a nivell social o ètic en nostre, doncs és complicat, però que s'haurà d'abordar. Moltes gràcies, Jordi. Sí, jo puedo decir también, a ver, a mí esta gráfica, bueno, que ya la conocía, pero creo que hay un elemento interesante, se mide biomasa, pero nosotros, por ejemplo, a nivel global, la mayor carne que nosotros consumimos procede del pollo y el cerdo, lo que pasa que pesan menos y, por tanto, cuando medimos en términos de biomasa, pues el impacto es menor. Pero eso no quiere decir que tenga muchísimo impacto en otras variables, ¿no? De hecho, lo que digo, o sea, la mayor parte de la carne que se consume es pollo y cerdo y es muy importante que podamos entonces relativizar en ese sentido. Y además son los que están más vinculados fundamentalmente a nivel global a estos sistemas de alimentación industrial. Donde nos encontramos pues naves con 40.000 pollos o granjas con 2.000 madres de cerdo. Entonces, bueno, esto ahí donde también el vacuno es importante cuando el vacuno se produce a nivel industrial en ese sentido, pero bueno, creo que hay que también contextualizar estos datos de, ¿no? O darles como también otra mirada. Y con respecto a lo que comentaba el Jordi, que también estoy de acuerdo, contextualizar también el impacto que tiene el crecimiento de la población humana en función también de lo que necesitemos mirar, ¿no? Él planteaba, y creo que lo ha explicado súper bien, ¿no? Pues cómo se puede incrementar, ¿no? También pues, el contacto con especies salvajes, también por el incremento de la población, el impacto que tiene eso también a nivel de transmisión de determinadas enfermedades y demás. Pero yo creo que un poco también lo que nos comentaba José María Antón, que vincula con la charla de Víctor, es que a nivel de también de utilización de recursos, de impacto en la biodiversidad, etcétera, también no solamente la cantidad de gente, sino el modo de vida, y aquí donde el papel de los países más desarrollados, más industrializados, es mucho mayor que otros territorios. Por tanto, de nuevo un poco mirar qué objetivos, qué es lo que estamos analizando y separar los impactos en función de bueno, pues el impacto en la biodiversidad, en la salud, en, bueno, muchísimos tipos de impactos también es relevante y va más allá, ¿no? Del número de personas, sino también del tipo de vida, el modo de vida de estas personas. Nosotros utilizamos a nivel de cambio climático, son los países desarrollados los que obviamente tienen un mayor impacto. Cuando hablamos de deforestación que ocurre en esos territorios y miramos la demanda de alimentos, o sea, se producen las deforestaciones en otros territorios, pero es para satisfacer una demanda fundamentalmente procedente de los países desarrollados. Por tanto, hay aquí un elemento que es importante tener en cuenta. La deforestación de la palma de aceite va a un sistema alimentario industrializado que fundamentalmente viene por una demanda de unos actores muy particulares. La deforestación de la soja en el Cerrado o en la Amazonía va para la producción de soja que viene fundamentalmente hacia la inclusión de esta leguminosa en el pienso para la alimentación de los cerdos y los pollos fundamentalmente. Es decir, ¿y dónde está esta producción, ¿no? ¿Y quiénes son los que están comiendo esto? Es decir, que hay todo un tema aquí que creo que es importante y que es lo que a nivel, digamos, científico se llama telecoupling, ¿no? Cuando ahora podemos mirar el impacto diferenciado desde los puntos de consumo y los puntos de producción, ¿no? Entonces, ¿cómo asignar estos impactos de forma diferenciada? Moltes gràcies, Marta, molt interessant. Sí, no sé si Víctor vol afegir alguna cosa, o si no passarem a les preguntes dels...
Sí, no, a mi se'm fa difícil perquè la veritat és un tema on hi han altres experts, no? Però sí que sempre que he vist aquest gràfic o gràfics similars com el que jo he posat, no? És la sensació aquesta de tenir la biosfera al servei de la humanitat, no? Vull dir, que hi hagin més animals al servei de les persones que no animals lliures vol dir que estem ocupant, que cada cop queda menys món buit, no? Que el món està ple i que, per tant, la capacitat, no, de la biosfera d'autoregular-se, com han anat sortint en diferents ponències, doncs és cada cop menor. Però jo sóc també dels que crec, estic d'acord amb el tema de la població humana, no? Que segurament no podem sostenir de manera sostenible, no podem sostenir de manera... sí, la biosfera no pot sostenir de manera adequada a tantes persones com som actualment, però que aquí el factor consum doncs és molt rellevant, no? I això, quan veus la quantitat de residus que es produeixen doncs en països industrialitzats i hem comparat amb països doncs amb menys renda per càpita, doncs és molt diferent tant en quantitat com en qualitat, i per tant l'impacte no és just quantificar-lo en persones, sinó que potser hauríem de parlar de persones equivalents, no? En funció del consum que facin, de l'impacte d'aquest consum tingui sobre la biosfera. Moltes gràcies. Ara compartim algunes de les preguntes he deixat de compartir la pantalla. Compartim algunes de les preguntes que han sortit al Q&A. Una és per la Marta, que ens diu: un de cada dues persones tenen problemes amb l'alimentació. A Catalunya, el 40% de la població infantil té sobrepès. Estem al mateix nivell que països desenvolupats? Com podem fer front a aquesta epidèmia? Ens pregunten els assistents. Sí, bueno, esto es una tendencia que se da sobre todo en los países. Bueno, es una tendencia global, ¿eh? La transición nutricional es una tendencia global y que es lo que nos lleva. Igual que ha habido una industrialización de la producción, ha habido una industrialización del consumo, o sea, son elementos que no van separados, por eso la importancia de poder trabajar con esta mirada sistémica que combina y que analiza de forma simultánea tanto la producción como el consumo, la demanda y la oferta. Pero bueno, lo que hay que hacer en este caso es que realmente hay que cambiar el sistema alimentario desde la raíz. Yo creo que dos de los ponentes se establecían la necesidad de cambiar el modelo de raíz, y el sistema alimentario es un sistema que nos muestra de nuevo cómo es el modelo el que está generando todas las problemáticas y forma parte de esa necesidad de cambiar de raíz. Una de las cosas interesantes del sistema alimentario es que al ser una... A veces nos pilla muy lejos algunos de los debates, ¿no? Por ejemplo, esto que decíamos del coche eléctrico, pues obviamente no es posible, pero es que además mucha gente no lo puede hacer. O sea, decirte, también por un tema económico, ni mucha gente tiene coche, ni obviamente se puede comprar un coche eléctrico. Pero el tema de la alimentación, claro, es algo que hacemos todas las personas cada día 3 veces, ¿no? Y entonces es algo que en cierta medida ayuda a reconectar a toda la población de alguna manera con otra forma de producir alimentos, con otra forma de consumir alimentos. Lo que pasa es que es necesario que haya políticas, igual que son las políticas las que han facilitado la transición a un sistema alimentario industrializado, son las políticas las que han de garantizar una transición hacia un modelo agroecológico, ¿no? Que tiene todas estas virtudes que señalaba anteriormente. Porque si no, si lo hacemos todo de manera que sean las personas consumidoras las que de motu propio decidan cambiar pese, ¿no? Incluso, por ejemplo, con la información, ¿no? Porque muchos de los elementos, pues más información, etcétera, etcétera. Pero si no hay políticas que cambien, por ejemplo, los precios, ¿no? O sea, si ahora tenemos, como os he señalado, que el sistema alimentario industrial externaliza los impactos y por tanto genera una deuda a nivel global de 12.000 trillones de dólares americanos, son las políticas fiscales las que tienen que ser capaces de internalizar estos costes. Por otro lado, las subvenciones de la PAC, que ahora también van fundamentalmente a una serie de actores muy particulares, fundamentalmente los grandes productores y grandes corporaciones, y realmente fueran aquellos productores pequeños y productores que producen de forma sostenible, pues sí que nos podríamos encontrar con que los alimentos que son saludables y sostenibles tuvieran un precio que permitiera, digamos, el que toda la población pudiera acceder a ellos. Pero si lo dejáramos como está ahora,
¿no? Y a que sean las personas consumidoras de motu propio las que lo hagan sin cambiar nada en el sistema, pues entonces no lo vamos a conseguir. Por tanto, estamos hablando de que realmente son las políticas las que tienen que acompañar esta transición de forma, de la misma manera que han sido ellas las que han determinado que el sistema alimentario se industrialice y genere todos los impactos que tiene ahora. Moltes gràcies, Marta, molt interessant. També ens pregunta en Carles que hem parlat del marc de conservació de la natura, però degut a l'estat de degradació actual dels ecosistemes, hauríem de parlar de conservació o de restauració i regeneració? Quina és la teva opinió envers això? Sí, a veure, parlem, quan parlem de conservació, generalment parlem i d'acord amb la definició que fem servir, per exemple, a Catalunya, en l'estratègia que va aprovar la Generalitat en el seu moment, la conservació és un terme molt ampli que abasta des de, en segons quins aspectes, un desenvolupament sostenible, és a dir, de no gastar més del que produïm per entendre'ns, fins al que és la preservació més estricta, és a dir, el no ús, etcètera, etcètera, fins, evidentment, la restauració activa. I evidentment, quan veus molts, molts treballs científics, hi ha gràfics similars als que havia ensenyat el Víctor, per exemple, d'aquest canvi tan ràpid que hi ha hagut, no? d'aquesta caiguda de l'estat de conservació dels sistemes naturals degut a aquesta velocitat del nostre model, que no l'he posada, però és un gràfic molt il·lustratiu que et mostra, si seguim com estem, evidentment, doncs, aquells models de que seguirem perdent biodiversitat. Si el que fem és una conservació del que tenim, evidentment millorem una miqueta. És a dir, i va sumant, no? Llavors, es veu que l'única manera d'arribar a uns nivells que, més enllà de millorar l'estat de conservació del nostre entorn i del planeta, garanteixi un entorn el més saludable i el més amable possible per a la vida de les persones, ha de ser la suma de tot. Ha de ser la reversió d'aquest canvi global i de tots els seus factors. Evidentment, de moment no superar l'1,5 de canvi climàtic si podem. Hem d'intentar reduir les espècies invasores, sobreexplotació dels recursos, etc etc. I, a més, hem de restaurar una bona part del que ja hem malmès. Per exemple, l'estratègia 2030 de la Unió Europea s'està plantejant restaurar un 30% dels sistemes naturals degradats per l'any 2030 i dels serveis ecosistèmics que proporcionaran a les persones. Per tant, sí, quan parlem de conservació ens referim a tot i no és només mantenir el que queda, sinó que activament revertir els processos que estan provocant aquesta degradació, més la restauració el més ràpid possible de bona part del que s'ha malmès amb l'impacte negatiu que té sobre el conjunt del planeta i la nostra qualitat de vida. Gràcies. Gràcies, Carles. Al xat també hi ha una pregunta pel Víctor, que diu: el reciclatge hauria de ser la darrera opció, però sembla que és el gran objectiu de les polítiques de gestió de residus. Creus que accions com l'índex de reparabilitat de França pot ajudar a enlentir l'economia i tornar a un desenvolupament dins dels límits? Sí, jo crec que aquí entrarem en temes de política de residus, que potser és... Bueno, ja ho comento. Sí, veu. Jo crec que el reciclatge... Per què s'ha posat el focus en el reciclatge? Perquè és el més còmode pels diferents actors que conformen la política o que actuen dintre del marc de la política de residus, no? O sigui, les empreses, doncs, evidentment, estic simplificant molt, però els és més fàcil i els dona més garantia de qualitat i estabilitat de preus l'explotació de recursos verges, que no pas dependre d'un mercat on els actors que actuen, doncs, són tant els ciutadans separant com després els processadors garantint la qualitat, etc. És més fàcil i més barat tirar de matèria verge. Als polítics, doncs, també els és més fàcil, no?, posar-se amb la baula més feble de la cadena, que és la ciutadania. Escolta, tu has de separar, ho has de fer d'aquesta manera, no compris això, intenta no sé què. O sigui, deixen a la ciutadania sola davant el mercat i es basa, doncs, a donar moltes instruccions. I això és el que és més còmode pels actors més forts de la cadena. En canvi, abordar
les implicacions de relacions de comerç internacional, de relacions de poder dintre de les empreses amb els governs, a partir del canvi del model productiu és molt més complicat. I per això crec que es posa l'accent en el reciclatge i s'ha convertit en una paraula buida, en un far doncs, que porta, doncs, apropa, però molt poc, en l'objectiu que tenim. I el gran repte és adonar-se que sense canvis dràstics en els models de producció i, per tant, en els de consum, un canvi cultural equivalent al que sense adonar-nos es va produir després de la Segona Guerra Mundial, però a la inversa, doncs serà molt difícil encabir l'economia o encabir la manera en què ara satisfem les nostres necessitats dintre de la capacitat de càrrega de la biosfera. Recordem que al final les diferents civilitzacions i els diferents models econòmics al final haurien de tenir un únic objectiu, que és satisfer les necessitats mínimes humanes, no? Garantir doncs, l'alimentació, l'habitatge, el confort, la felicitat, en última instància, a tots els humans de la Terra. Moltes gràcies, Víctor. Jordi, tenim una pregunta pel xat. O sigui que ara hem de ser breus perquè ja estem fora de temps i haurem de tancar en 5 minuts. Ens diuen, com valora la proposta que s'ha fet a Catalunya de tallar arbres per mitigar la sequera davant les conseqüències nefastes del no drenatge de les aigües? Quina és la seva opinió? A veure, ho puc valorar poc, perquè ho conec poc. Són decisions complexes perquè a l'hora de tallar, o sigui, a l'hora de deforestar una zona, sí que hi haurà menys drenatge per part dels arbres, però no sabem si això té altres conseqüències. I jo la veritat és que hauria de tenir més informació per poder-ho valorar, sincerament. No és que esquivi el bulto, és que necessito més informació. Temàtica complexa, no?, que s'han de tenir en compte. Sí, no és tan fàcil. Les coses no... A vegades les coses es veuen molt a primera vista, allò que sembla a primera vista, i no és tan fàcil. Vull dir, té més conseqüències. N'he posat alguns exemples. I també tenim la pregunta de com ho podem fer per evitar noves pandèmies, però aquesta també no és una pregunta breu. Noves pandèmies... Malauradament, jo sóc molt, molt optimista, però malauradament és difícil que no arribin. I és difícil que no arribin perquè bé, s'estan donant aquests tres factors que estava explicant i perquè, doncs, bé, a nivell del sud-est asiàtic, en aquest cas, perquè són els que tenim més connexió, però dintre d'uns anys doncs, probablement serà l'Àfrica. L'Àfrica, això no n'hem parlat, però estan previst un augment de població molt important, sobretot centrat a les grans ciutats, i, o sigui, un augment de les àrees metropolitanes, i això comporta també un augment precisament de disponibilitat d'aliment. I aquest aliment, almenys actualment a l'Àfrica, sovint ve de caceres de zones més de selves tropicals. I això facilita també l'arribada de patògens en aquestes ciutats i a partir de les ciutats, doncs, com que les ciutats estan comunicades, doncs és fàcil que s'extengui. Per tant, la qüestió de les pandèmies, malauradament estem en una època on pandèmies n'hi poden haver-hi, segurament n'hi hauran moltes més. Moltes, no ho sé, però unes quantes més. Ara també tenim més eines, Tenim més eines per combatre-les. Gràcies, Jordi. I ara, per acabar, bueno, ens han demanat des del xat si ens podríeu fer cadascun de vosaltres una recomanació d'un llibre relacionat amb la temàtica o que creieu que és important llegir de cara a Sant Jordi. Llavors, si se us acut, un llibre que creieu... Mira, el Víctor aixeca la mà. Sí, jo en tinc un parell. Un es diu Residu Zero, com reactivar l'economia sense carregar-se el planeta, de Joan Marc Simon, que va ser el fundador de Zero Waste Europe, una xarxa d'organitzacions que treballen pel Residu Zero, i el va editar Edicions Pollen.
I després un que crec que no està en català, que es diu Menos es más, en edició en castellà de Capitán Swing, de Jason Hickel, un dels investigadors que ara està posant sobre la taula els temes de decreixement. Decreixement és un concepte que fa molta por, que posa tothom, no?, amb les urpes en fora, però la veritat és que crec que aquest llibre explica molt bé què és decréixer i no necessàriament és doncs, renunciar al benestar, sinó al contrari, que la capacitat, no?, de generar riquesa i els recursos es posen en generar el benestar col·lectiu i no el benestar individual i les desigualtats econòmiques a nivell global. Gràcies, Ricard. Algú altre vol recomanar un llibre? Ens aprofitem, Gràcies. Ens han demanat, ens han preguntat. doncs. Sí, un parell. Un que m'agrada perquè toca una mica els diversos àmbits de la problemàtica, que es diu Naturaleza, Cultura y Desigualdades, de Thomas Piketty, que és un llibre en què, bueno, mostra com que gairebé sempre, no?, darrere d'un problema ambiental, sempre hi ha un problema social i de desigualtats, i parla de la problemàtica i parla també de solucions, que és molt global, i potser més de l'àmbit concret de la conservació, un que m'agrada molt, que té una mirada també molt, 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 molt holística, no?, que no es perd amb l'anècdota, que és del Jordi Palau, que és una persona de casa nostra, que és un gran professional de la conservació, que és especialista en el rewilding, no?, que no sabem molt bé com traduir-ho, que és el de renaturalitzar, però sense caure en l'anècdota de les espècies en concret. Té un llibre que es diu Rewilding Iberia, que és a través després del treball de màster que va fer de conservació, que parla de què vol dir això, no?, de què vol dir recuperar processos. Vol dir recuperar, deixar que la natura torni a recuperar totes les peces, i després que el fet que hi hagi un depredador, que hi hagi un gran herbívor, pot ser, no?, l'espècie bandera que hi ha a la cúspide, però vol dir que hem recuperat el conjunt del sistema amb tots els seus mecanismes, que fa que funcioni millor, que el nostre entorn estigui més ben conservat i sigui més saludable per a les persones. Jo trobo que són dos grans llibres. Gràcies. Gràcies, Carles. Sí, Jordi o Marta, teniu algun? Si no, no passa res. Ara, jo malauradament no tinc temps de llegir, vull dir, sempre estic llegint separates. Aleshores, sí, m'encantaria tenir temps, però és que no dona per més. No dona per més. Escric llibres, però el que és difícil és de trobar el temps, perquè fins i tot dissabtes i diumenges estem igual que el dilluns i dimarts. Per tant, doncs, és complicat, sí. Sí, yo más que libros, porque es que libros hay un montón. Por ejemplo, la editorial Icaris tiene un montón de libros que tienen como una sección de agroecología y de soberanía alimentaria. O sea que, pero por ejemplo, sí de autores, en función de los intereses. Nicolás Olea, que es un médico de Granada, y él trabaja mucho el tema, ¿no?, de la intoxicación de las dietas y demás, y de cómo desde la agroecología y lo hace de una forma muy amena. Por ejemplo, Gustavo Duc tiene varios libros también más en clave, más centrada en la producción y las incoherencias del sistema agroalimentario, y es una clave más en clave poética, clave narrativa, con cuentos como muy cortitos. María Dolores Raigón, que es una catedrática de la UPV, que también trabaja el tema de la alimentación ecológica y de cómo a incorporar, ¿no?, o sea, esa visión también un poco más holística que tiene que ver con los vínculos con el sistema alimentario. Entonces, Bueno. bueno, yo qué sé, es que todos estos, y luego es lo que digo, la editorial Icaria tiene muchísimos libros, ¿no?, en torno a agroecología y soberanía alimentaria. Moltes gràcies, prenem nota. I ara hem de tancar. Us volíem agrair als quatre per les vostres brillants ponències i per compartir amb nosaltres el vostre coneixement i la vostra expertesa. I també a tots els assistents que us heu connectat avui, que heu sigut em diuen, uns 320, 330, i a l'equip organitzador tècnic que està darrere. I això, un agraïment, i ens veiem la setmana que ve per parlar del vessant social de la salut planetària i seguir amb el nostre cicle de seminari de salut planetària. Ha sigut un plaer compartir avui la sessió amb tots vosaltres. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies Moltes a gràcies. vosaltres. Molt bé, gràcies. Adeu.